són els Jardins de Granada, la tardor de 1895, continua en la tercera campanya de l'artista Granada, als inicis del jardí abandonat, que és el jardí de Wiesner, i que el porta cap a una poètica que finalment culmina en l'obra del jardí abandonat, en l'obra de teatre, el jardí abandonat, una de les grans obres del simbolisme, i culmina aquesta gran etapa simbolista en els Jardins d'Espanya, primera edició, únicament amb les obres dels poetes catalans que hi fan de recolzament, el 1903, però a més continua. Continua en aquests Jardins d'Espanya a partir principalment del tom de segle, en els quals he citat aquí uns quants llocs, que són Aranjuez, Mallorca, València, Xàtiva, i culmina els Jardins d'Itàlia el 1922-1923, quan pinta les grans viles italianes dels Aldo Brandini, de la Vila d'Este i de la Vila Torlònia principalment. El punt i final són els paisatges crepusculars, paisatges que es clouen en un cercle que ha iniciat aquesta carretera de la tardor l'any 88 i que acaben el 1930, com ja veurem. De tot aquest cercle, que s'obre i es tanca, podríem seccionar cadascun d'aquests capítols i analitzar-lo, diguem-ne, de manera molt minuciosa. En el cas d'avui, m'he cenyit a l'encàrrec que em varen fer els amics dels jardins, la Maria Mercè Compte, que és parlar globalment dels Jardins de Rossinyol, i pensin que tot això es desenvolupa en capítols a part i específics. Avui val la pena que veiem aquesta primera síntesi. Els Jardins de Montmartre. A dalt a la dreta tenen una il·lustració d'en Ramon Casas que li he posat no pas perquè sí, sinó perquè és la il·lustració exacta de l'article titulat Jardins del Secà que Rossinyol publica precisament a l'Avenç. Vostès saben que en aquesta gran etapa de la bohèmia, de l'autobiografia de la bohèmia que Rossinyol explica a les pàgines de La Vanguardia, en aquells articles que es diuen Des del Molino, aprofito per dir que enguany en farem una edició facsímil, amb text d'ell i dibuixos de Ramon Casas, magnífics, hi ha dos articles que no surten ni a La Vanguardia, sinó que es publiquen posteriorment a l'Avenç, perquè havia acabat, diguem-ne, el tracte amb el director, i que són a part. Un és Jardins de Secà, que explica com en aquell racó de món marginal, o sigui, ell diu que Montmartre va ser com un Hostafrancs de París, en llenguatge d'avui diríem com un Nou Barris de fa 20 anys o 30, és a dir, és una part molt marginal de París, que en aquell moment encara hi havia el ressò del conflicte i dels afusellaments de la Comuna de París, encara hi havia la Louise Michel que retornava de tant en tant, i encara hi havia un record realment molt viu del que havien sigut aquells dies, total 20 anys abans que Rossinyol hi anés, i en aquest cas era un lloc on, juntament amb els cafès i amb les casetes, hi havia uns espais que la gent, diguem-ne, sense gaire recursos, ocupava, poc o molt d'acord amb la mairie de l'arrondissement, és a dir, amb l'alcaldia de barri, per fer-hi unes casetes i uns hortets. I són aquests Jardins de Secà el que crida l'atenció de l'artista, que a més de pintar-los, en aquest quadre, per exemple, que es diu Hort amb un vell i amb una nena, que seria el correlat gràfic més específic que n'he trobat, Ramon Casas ja dic que els dibuixa amb un traç molt simple, molt esquemàtic i molt expressiu. De Jardins de Secà, Rossinyol ens diu el següent. A dintre dels tancats, dividits com preses de xocolata, s'enlloguen els jardins i les il·lusions a tant el pam. Cada tros té el seu amo, cada amo té el seu terrer. Una tanca de filferro de galliner, un reixat de fustes podrides o una verdissa són les fites de cada propietari. El que no té un arbre en el seu hort, el que té un arbre en el seu hort dona ombra als demés. El que no té arbre ni ombra de la terra pren la boira del cel, que allí no en falta en tot l'any. El que hi falta, valga'm Déu, és aigua a l'estiu, sol a l'hivern i compassió a l'atmosfera. Allí, en aquell recés, la neu hi cau esponjosa i s'hi gela i hi queda tapeïda, esperant que vingui l'estiu. Aquest arriba traspassant la primavera i d'una sola lanada fereix les pobres plantes brotades, mata de set el que abans moria d'aigua i asseca les fulles que encara tendres se'n van corrent en braços de la tardor. Aquesta és la imatge d'aquests jardins, suadissant jardins,
Jardins de Secà de Montmartre, i si es fixen en el dibuix d'en Cases hi veuran aquests fils ferros que van tancant cadascuna d'aquestes preses de xocolata. Hem parlat també, ell mateix parla, de la neu de l'hivern. I aquí tenim dos quadres que precisament són dos jardins d'hivern. El primer és el jardí, sembla ser, de les immediacions del Molent de la Galet, saben que era un recinte, aquesta és la part, diríem, de dalt, i l'altre és un jardí qualsevol, podia ser qualsevol altre racó del recinte del Molent de la Galet, que era gran, on no es veuen ni els globus, ni les tauletes, ni els cavallitos, ni la caseta de tir al blanc, però s'hi veu una sortida. Fixin-se aquesta perspectiva de soledat, de desolació total i absoluta que l'artista transmet, amb neu i sense neu, sempre amb boira, sempre amb aquesta pintura en gris, que és el que caracteritza la pintura d'en Rossinyol i d'en Cases d'aquesta època de Montmartre. No en va els crítics barcelonins que publicaven les seves ressenyes de les exposicions que feien tornant de París a la temporada que tocava a la Sala Parés, en Rossinyol i en Cases, parlaven sempre de pintura en gris. I en definitiva és aquesta pintura en gris la que defineix l'època de París de tots els artistes. Bé, aquests jardins d'hivern, tots dos, a Montmartre, d'aquest moment, de l'any 90-91, jo crec que principalment són tots dos del 91, són els que ens donen aquesta tonalitat inicial d'aquesta natura, no sé si divinitzada, però d'aquesta natura que es barreja amb una poètica molt pròpia que no deixa de ser la del sentiment, la de la melancolia i, si m'apuren, també el d'aquesta compassió que l'artista ara mateix estava comentant. Passem als patis. El pati és el recinte més íntim, com el claustre. Avui no he posat pràcticament fotografies de claustres perquè he pensat que ens n'aniríem molt més enllà, però el pati i el claustre són closos tancats on la natura està treballada, està, diguem-ne, domesticada en el sentit més dolç de la paraula per la mà dels éssers humans. Es tracti d'una natura que ells mateixos van cuidant, es tracti de les torretes dels patis de Sitges, es tracti de quatre bugambílies, és a dir, és el clos on l'ésser humà hi vol viure la natura per modesta i per petita i per íntima que sigui. De la mateixa manera que els patis de Sitges que ara veurem són el pur encalç de la llum, en el cas del pati de París és una alenada de, diguem-ne, alegria, una alenada d'optimisme en aquests hiverns tan grisos i tan freds que passaven. El títol d'aquest quadre és El patio de mi casa, fent al·lusió a la cançó infantil, i curiosament hi ha una model, se suposa que és potser la Madeleine de Guillaume, probablement, en la primera casa on van viure Rossinyol, Utrillo, Canudes i Clarassó. En Cases encara no hi era. És la casa del carrer de l'Orient que van habitar l'any 89 i uns mesos de l'any 90. Era una casa desastrada en un carrer que fa angle, l'angle dona davant per davant del Molent de la Galet, vull dir que està a tocar, però ell el que aquí dibuixa és el patio de mi casa. És aquella mena d'hivernacle que van dedicar-se a remodelar o a netejar una mica, i aquest arbre on explica Rossinyol, no llegirem perquè no tenim temps de tot, que precisament hi va donar unes quantes capes de verd perquè era tan marró, tan mort i tan gris que valia la pena rentar-li la cara. Això ho explica en un capítol de Fuig de la vida que es diu justament La casa de París i que refereix en aquest pati i en aquest casalot. El pati blau de Sitges és tot una altra cosa. És a dir, són patis pintats principalment l'any 92 i l'any 93 i són els patis que mostren el contrast, el gran contrast que hi ha entre aquella pintura en gris parisenca i aquesta pintura de la llum d'aquest blau tan lluminós i tan clar de la Mediterrània, concretament de Sitges. Són patis humils, tan humils com aquell pati de Secà de Montmartre, però són tota una altra cosa, perquè la llum és diferent, el clima és diferent, el sol és diferent i la manera de viure de la gent també és diferent. Però és gent igualment modesta. Fixin-se que els patis que pinta París són de gent molt humil, diria de gent molt pobra, de gent que es guanya la vida a l'hort, potser el marit està a Amèrica intentant fer fortuna, potser doncs ja no torna ni tornarà,
potser el marit va amb mare a pescar, hi ha petits hortets de supervivència, però els patis són l'única eixida lluminosa, íntima, d'aquesta gent que viu d'alguna manera, no direm de l'aire del cel, però gairebé. I és aquesta poètica en blau i aquesta poètica de la tendresa que porta Rossinyol a pintar un dels primers quadres, sembla ser que el primer, que és el de l'esquerra, està al Cau Ferrat de Sitges, que es diu Pati Suborenc o el Pati de la Traseta. Ara explicarem qui era la Traseta. I l'altre és el Pati Blau per antonomàsia que es troba al Museu de Montserrat. El Pati de la Traseta és... Perdó. El pati de la nena de la Clavellina, que la veuen aquí dalt, que era la Traseta Mirabent Planes, que és una nena veïna del Cau Ferrat, tenia l'edat de la Maria Rossinyol, una nena que l'artista va immortalitzar amb el seu vestidet blau i la treneta en el quadre de la Clavellina, però també és aquesta nena que està dreta en aquesta fila de cossis que hi ha, és el mateix pati vist de l'altre cantó. Són els patis, alguns els que coneixen, els que donen a la vall, carrer de l'aigua, per entendre'ns, veïnat del Cau Ferrat, i són patis realment molt humils. I el quadre de l'esquerra també és un pati on a mà esquerra sembla que també és la Traseta Mirabent Planes, la que està aquí pintada. Crida l'atenció sobretot la magnificència de les plantes i de les flors. D'aquests trossets de cel o d'aquests trossets de natura enostrada que la gent cultiva i que la gent vol tenir a prop seu. Rossinyol descriu el Pati Blau en la prosa de 1898 de Fulls de la Vida i després també en l'obra de teatre homònima i basada en aquesta prosa que publica el 1903. Jo només el llegiré un primer tros on poden veure reflectit tot aquest conjunt de patis que veuen en aquest moment amb aquesta volió de flors que diu l'artista. Havia vist aquell pati des del carrer, un forat de llum allà al fondo, uns llims de claror, una claror de pessebre, les parets blaves d'aquell blau brutal, enter i sense mitges tintes, d'un ultramar violat, avergonyint el mateix cel de la costa, un pou també blau, una escala blava i davant de la blavor, un rengle de testos, d'olles blanques, de caixons i gerros, traient a fora una volió de flors. Allí malves reials, al costat clavells encesos despentinant-se i caient en colorida cascada. Allí lliris d'una blancor sense màcula, prop de pensaments petits, amb els ullets mig oberts i barbes de mariner. Allí grans hortències perdent la verdor i agafant colors de rosa i una gran enredadera clapejant de puntets d'or l'ombra de les rajoles. Assent a la vora, vaig veure que realment les plantes eren mal cuidades, tenien set i calor, i les fulles s'emmustien i les flors es despentinaven. Sentien tristesa, sentien l'alliurament d'una mà que les mimés, l'abandono els sortia a la cara i les més sensibles, com els lliris i els jonquillos, torçaven el coll, esllanguides, i semblava que patissin. Però això feia que el que perdien d'ofana ho guanyessin en simpatia. Aquesta visió tan melancòlica i tan personal és la visió que ens dona Rossinyol dels patis de Sitges a l'encalç de la llum i en la plena percepció de la pervivència de la natura malgrat les humils condicions en què aquestes plantes creixien. El tema del Pati Blau en principi acaba a Sitges, es pinta entre el 93 i el 95, es pinten 9 versions o 9 quadres o 10 on hi ha pati blau al fons en primer terme, i després es reprèn al cap de molts anys a Arenys de Mar en una doble visió del pati de l'Antoni López, el seu editor, en aquests dos quadres que es diuen Pati Blau a Arenys, 1 i 2. Són dues versions molt semblants, la primera és anterior, la segona, el Cistell de Taronges, és per diferenciar-la de la primera, i les plantes i la peixera que hi ha al damunt de la rapisa de mà dreta va canviar lleugerament, la resta és el mateix indret. Fixin-se que és un pati que no és més ben cuidat que els patis sitgetans. A Rossinyol també li interessa donar aquesta visió de melanconia, aquesta visió de recolliment, sobretot, i aquesta visió d'intimisme. Hauríem de parlar, arribat en aquest punt,
del paral·lelisme que existeix entre aquesta visió dels patis del sud amb la pintura napolitana, amb la pintura dels Micaioli, que ara doncs, no farem, però és un element a tenir en compte, com aquestes visions dels patis mediterranis aflueixen a la pintura realista del final del segle XIX. I deixem-ho així. L'eclosió simbolista de Rossinyol arriba a Granada, la tarda del 1895. La tercera setmana d'octubre, al cap de pocs dies d'arribar, escriu una carta amb en Clarasó dient: estic pintant una gitana de tamany quasi natural. És aquesta gitana que no té res de folclòrica i que és un quadre que ens permet veure dos tipus de llenguatge. Un retrat que no té res de tòpic, com la majoria de retrats de Rossinyol. En aquest moment, les gitanes que es pinten, des del John Singer Sargent fins als que els pintors, diguem-ne, pròpiament del tipisme espanyol i d'altres, són gitanes folklòriques. En aquest cas, la gitana de Rossinyol és una gitana greu. Si no portés aquest vestit, la pentessin de negre, seria una perfecta dona modernista. I el que és més important de veure és aquesta filera de xiprers que hi ha al darrere. És una composició, no sé si dir-ne fictícia, perquè finalment em sembla que puc haver identificat aquest escenari amb els jardins del Carmen de la Victòria, que està pujant la Cuesta del Darro abans de pujar l'Albaicín. En fi, els que coneixen el Carmen, que és residència universitària, un dia poden fer una incursió a la part de més al davant. Però, en tot cas, aquest enquadrament, o sigui, ens mostra el que alguna vegada he dit com el final de l'època de les galeries blanques, que també pinta Sitges, i l'inici dels jardins de Granada personificats en aquesta filera de xiprers del fons que per ells mateixos, i ho he senyalitzat aquí malament, podien configurar un quadre a comentar tot ell sota una altra mena de prisma. El xiprer, que és un arbre eminentment simbolista, és un arbre al qual Rossinyol presta una grandíssima atenció des que l'any abans, l'any 94, ha descobert els xipresos de Fiesole, a Itàlia, i després el retroba a Tarragona i és a Granada on eclosiona la gran, diguem-ne, la gran consideració, la gran presència del xiprés quan descriu el xiprés de l'avinguda del Generalife com los más soberbios de la tierra, textual. No en tenim aquí cap vista, però ja tindrem ocasió de veure-ho. Aquesta Granada simbolista és una Granada que es desenvolupa entre el 95 i el 98, la segona i la tercera etapa de Rossinyol a Granada. És una etapa, la segona, el segon viatge del 95, és un moment en què Rossinyol escriu un tractat estètic importantíssim per mi, que són les cartes d'Andalusia, on parla de paisatgisme, on parla de simbolisme, on parla de misticisme, i que té moltes altres perllongacions cap a altres àmbits del seu pensament estètic, però en el cas que ens ocupa, descrivint els jardins del Generalife i de l'Alhambra, veiem tota la revelació simbolista que li pervé en aquest escenari en el qual s'hi sent absolutament part. Podríem parlar, fins i tot com han parlat altres autors comentant el llibre d'oracions, d'un panteisme portat a l'extrem, la fusió de l'home amb la natura, però mai és una natura salvatge, sinó que sempre és una natura perfilada per la mà humana. Primer pels àrabs i després pròpiament pels altres que han tingut cura de tots aquests jardins. Fixin-se que el que Rossinyol pinta són glorietes, són aquestes formes de treballar el xiprés tan acuradament, formes heredades de la jardina àrab, d'això vostès en saben molt més que jo, però jo dic el que diu Rossinyol, i són formes molt vistoses, molt creatives, en el sentit que elles mateixes configuren jardins entre els jardins. Rossinyol dedica molts paràgrafs i molta obra a la pintura de jardins. Jo crec que podíem parlar de més d'un centenar d'obres, aquí n'he triat unes quantes, les més refistolades. Aquesta primera amb esquerra, els d'Arquitectura Verda, és un quadre que s'havia donat per perdut a partir de l'última exposició, que és de l'any 26, i que forma part d'una col·lecció privada, que jo sàpiga encara forma part de la mateixa col·lecció, que no s'ha vist mai més, i que en canvi s'ha pogut fotografiar
La segona és una de les glorietes del Generalife. La tercera és la glorieta cap al tard. Al fons poden veure la neu rosa de les muntanyes de Sierra Nevada, que es veuen a l'hivern i a principi de primavera, a l'hora de la posta del sol. I aquí tenen l'altre vessant dels jardins de Granada, que són els jardins abandonats. L'any 98, Rossinyol, el mes de març, fa una incursió en el Palau de Bíznar, està a uns 10 quilòmetres de Granada. Molts de vostès sonarà Bíznar perquè és el lloc on van matar el Federico García Lorca, a pocs quilòmetres d'aquest palau, d'aquests jardins abandonats, l'any 36. Però aquí el que podem veure és l'impacte que aquest palau ja decadent en aquell moment causa en l'artista. I és d'aquest palau i de les seves perspectives, pinta únicament 5 quadres, d'on surten finalment els punts de partida d'aquesta gran obra que és el Jardí Abandonat i d'on surt també una determinada visió dels jardins que es transmet a Fulls de la Vida. Fixin-se també que el llibre Oracions, que és un llibre gestat 100% a Granada, està anunciat per aquest cartell de Rossinyol de l'any 1897, també amb la glorieta de fons. I fixin-se també aquesta glorieta de fons i aquesta font de primer terme, que sempre és la mateixa font, principalment la font de Bíznar, que Rossinyol va, diguem-ne, incloent en moltes de les seves obres. Del Jardí Abandonat en podríem dir molt. Em sembla que m'estic cruspint tot el temps. Fins a quina hora tinc? 5 minuts? Ja puc córrer. Doncs no llegiré el passatge. Primarem la visió de síntesi, deixarem per una altra ocasió, però aquesta estètica de Jardí Abandonat és la que més tard traspua a Juan Ramón Jiménez, per una banda, i a Federico García Lorca, de les Impressions i Paisatges de 1918. Ho deixarem aquí. Jardins d'Espanya de 1903 és l'obra que culmina aquesta pintura de jardins simbolistes, en la qual Rossinyol hi inclou jardins no només de Granada, de Tarragona, el Mèdul, de Montserrat, l'Avinguda de Xiprés, de la Granja, de Sitges, d'Aranjuez, de Barcelona, el Laberint d'Horta i de Bíznar. És un conjunt d'una quarantena llarga de làmines que l'artista elabora a partir dels seus olis, imprès per la Fototípia Tomàs, amb edició de bibliòfil, una gran carpeta. Si tenen la primera edició, guardin-la bé perquè no es troba. La carpeta lligada amb cintes de color verd, la coberta del llibre de color verd amb el monograma de Rossinyol. I és aquest color verd el que utilitza el 1901 en Picasso, retratant amb en Rossinyol entre jardins a la revista Arte Joven. Per Picasso, Rossinyol en aquest moment és el pintor, és moltes més coses, però és el pintor de jardins, tal com vaig escriure en un article ja de l'any 95, i que és qui millor sintetitza aquest esperit de bellesa, que en el cas de Picasso no podem parlar de decadència, de bellesa interior que després traspua cap a molts altres autors de la modernitat poètica hispànica. Picasso agafa aquesta font i agafa aquest moment. Jardins d'Espanya és un llibre que es congria a Mallorca. Amb tot el pòsit que ve, sobretot de Granada, és a la Mallorca del 1902 on Rossinyol el configura, el decideix i el dona a conèixer als seus amics mallorquins, com són principalment Gabriel Aloma i Joan Alcover. També Miquel Costa i Llobera, però bàsicament Joan Alcover. I, perdó, poden veure les obres que acompanyen, els poemes que acompanyen aquests jardins. Rossinyol cerca un correlat literari més enllà que ell mateix, és en aquest pròleg que escriu que els jardins són paisatges posats en vers, però també el pròleg és una crida cap a la regeneració per la via de l'art, l'última crida que fa, la primera la fa amb motiu del monument al Greco a Sitges, l'última crida que fa parlant dels jardins abandonats d'Espanya i parlant d'aquest esperit, d'aquesta necessitat de regenerar, començant per regenerar l'art i els jardins. En el cas català, els textos són d'en Miquel dels Sants Oliver, d'en Joan Alcover, de l'Apel·les Mestres, Costa i Llobera, l'Emili Guanyavents, Francesc Mateu, Joan Maragall i en Gabriel Aloma. Fixin-se al predomini d'autors mallorquins. Per què? Perquè el llibre es fa allà. I Rossinyol fa participar directament als seus amics de Mallorca l'any 2 d'aquest projecte. La versió espanyola arriba al 1914,
quan, a més dels poetes catalans, hi afegeix poetes castellans. Ja ha guanyat la medalla d'or a l'Exposició de Madrid i ha exercit una influència molt gran en autors com Azorín, per exemple, com Juan Ramón Jiménez, tampoc m'hi puc extendre, però Azorín, en Díaz Canedo, el Francisco de Icaza, el Manuel Machado, que té un poema preciós, preciós, l'Eduardo Marquina, el Martínez Sierra, el Ramon Pérez de Ayala, el Juan Ramón Jiménez, tots ells constitueixen també el correlat directe d'aquests jardins rossinyolians. També si tenen l'edició de l'any 14, tampoc se la deixin escapar, perquè són dues peces, a part del contingut, dues peces de bibliòfil extraordinàries. Bé, Mallorca és ja l'etapa posterior en aquesta pintura simbolista, i aquí hauria de parlar de l'evolució i de la combinatòria, i aquí anàvem, entre jardins i paisatges, entre jardins i paisatgisme o la refosa de tots els corrents, de totes dues temàtiques. A Mallorca, Rossinyol ens parla de jardins de muntanya, ens parla de jardins de mar, i no sabem si el que pinta són paisatges o jardins, perquè el jardí perd una mica el caràcter de clos tancat i s'expandeix, com ho fa en aquestes dues versions, només he triat una obra de cada lloc, del Jardí del Pirata, que és el jardí del Palau de la Casa de Xarxiduc, allà a la Serra de Tramuntana, amb una tonalitat absolutament canviant respecte a la pintura simbolista. És un moment en què Rossinyol dona via lliure a tot el colorit que Mallorca li suggereix. Té al costat Joaquim Mir, recordin, en aquest moment, entre l'any 1 i l'any 3, i per tant té un gir estètic i cromàtic capdalt que ens fa entendre tota la pintura de l'etapa mallorquina, que és molt diferent, per exemple, de la pintura ja més assentada que fa pels mateixos moments, perquè a Mallorca hi va un seguit d'anys, a València o també a Aranjuez. A València, entre altres coses, pinta el Jardí de Montfort, és un jardí neoclàssic extraordinari, amb un sentit de l'ordre i de la simetria com poques vegades fa, i que veiem que tècnicament aplica també als jardins d'Aranjuez. A Xàtiva, més endavant, entre el 19 i el 25, pinta, en aquest cas, també un clos més tancat, com el jardí del seu amic, el pintor Josep Guiteres, però té altres obres que no són precisament jardins tancats i que també ens planteja l'interrogant si el jardí és encara aquest clos íntim o és un paisatge més obert, però sempre amb aquesta mirada subjectiva suggeridora i poètica que l'artista sempre li confereix. I a Itàlia, l'any 22-23, per fer-ho així ja molt breu, veiem que pinta a la Vila d'Este i a Frascati, perdó, a Tívoli i a Frascati, en quatre viles italianes, a les quals val a dir que el reben amb les portes obertes, i que els articles que en publica a l'Esquella de la Torratxa, com també els articles sobre Montfort i també sobre altres llocs, deixen de ser proses poètiques, són més descriptives, però quan parla de jardins sempre manté aquest to poètic que constitueix encara, com en ben poques coses, aquest correlat entre pintura i literatura. Per tant, aquí tenen el Ciprès de Vila d'Este, que li serveixen per fer una prosa que diu que Itàlia té els ciprès més bonics del món, que Itàlia és la terra del ciprès, i que s'han de veure els de Frascati, els de Fiesole, els de molts altres llocs, i que com aquests, el lloc. I també pinta altres visions igualment simètriques, l'enquadrament que ell vol, no m'hi he referit i ara ho faré. Rossinyol enquadra sempre, com una càmera fotogràfica, i pinta el que realment vol pintar. Res a veure amb la realitat que té al davant. Fa un enquadrament, com si tingués una Leica o com tingués una càmera d'aquestes, i a partir d'aquí es posa a pintar. Això, per exemple, tiro endarrere, però ho vull comentar perquè és important. Aquest quadre de Wiesner, aquest quadre del jardí abandonat per excel·lència, quan el vaig veure, aquest jardí, que realment confesso que vaig tremolar d'emoció perquè vaig anar per una porta molt petita i vaig trobar això al davant, vaig veure que a Madrid hi havia un campanar, hi havia una edificació al costat, hi havia un no sé què de la mateixa època, perquè l'edifici és barroc. Bé, ell va enquadrar exactament la paret amb els esgrafiats i la font al mig. I res més. Això ho fa sempre a partir d'aquest moment, abans del tomb de segle, per deixar ben enquadrats els espais que l'home, els espais que ell vol expressar a partir del treball humà sobre la natura.
Tornant a Itàlia, en aquesta vista de la vila del Brandini, realment poden veure que a mà dreta i a mà esquerra hi pot haver el que sigui que no ho sabem. Ell enfoca aquesta perspectiva de punt de fuga al fons amb la font, que és el que li encanta, jardins amb la font al mig és una de les seves vistes preferides, però sempre amb varietat de tonalitats i de motivacions. I passem a Aranjuez, que ho he deixat per l'últim, perquè des de l'any 98, que hi va per primera vegada, fins a 1931, que mor pintant els jardins, té un munt de jardins d'Aranjuez que són els que li donen més popularitat en terres hispanes, principalment a Madrid. Rossinyol finalment agafa unes certes rutines, a la primavera va a Madrid a pintar els jardins d'Aranjuez i a la temporada d'estrenes teatrals, on estrena les seves obres traduïdes al castellà, de vegades passa per València, on també l'adapten al valencià de l'època, i deixem-ho així, o a vegades en castellà, però principalment les primaveres d'Aranjuez són per pintar els jardins quan estan en el moment de la seva més brillant eclosió. I pinta a l'Embarcador, a principis de segle, pinta el Jardín de Apolo, l'any 1908, m'agradaria que no em fallés la memòria, pinta aquestes vistes del Cenador, que té diverses versions, aquesta n'és una, però aquesta segurament l'han vist a les caràtules de la música d'en Falla de Noches a los Jardines d'Espanya. Pinta a la dreta grups de xipresos, lorietes i tota mena de jardins que de vegades desemboquen en paisatges com aquest que ja ens porta l'any 19 cap a la Devesa de Girona. No he posat jardins gironins perquè són més paisatges en aquest cas, però sí que vull introduir la seva última part de visió de jardins que ja esdevenen paisatge. Recorda la carretera de la tardor al principi de la vida artística, ara veurem el seu final, quan és paisatge obert, però expressat en tons molt crepusculars i tons molt terminals. El primer de tot jo diria que és aquesta visió de la Devesa de Girona. L'aigua és quieta, ja no és aigua que corre, l'aigua és quieta. Com ho és també aquesta visió de 1930 del riu Tordera passant per Hostalric. Aquest quadre és pintat l'any 30, a més hi ha fotografies de l'artista pintant damunt del pont i és el quadre que jo acostumo a utilitzar per parlar del comiat de l'artista a les coses que estima, que són els paisatges i els jardins. En aquest cas no veiem jardí, però veiem la natura que ja queda esborrada, ja queda absolutament abduïda per la llum crepuscular que s'expressa en tot el seu esplendor, reflectida sobretot a l'aigua que també està estancada. És un quadre trist, un quadre molt bonic, però molt trist, perquè diguem-ne que l'artista ja no veu final, ja no veu continuïtat. Aquella carretera ens portava cap a algun lloc, que en aquest cas aquí és com si estigués de retorn. I el retorn definitiu és Aranjuez, la primavera, el juny de 1931, quan es disposa a pintar per enèsima vegada una de les seves glorietes i on el sorprèn la mort. Saben que va morir a la nit del 13-14 de juny, a Sitges sempre diguem el 14 de juny, i és el quadre que deixa a mig acabar. Però jo el poso sempre perquè m'agrada ensenyar que fins a l'últim moment l'artista estima els seus jardins, encara que siguin ja més paisatges que jardins i perdin el toc d'intimitat, el que no perden mai és aquesta mirada profundament melancòlica, però sobretot profundament poètica. Bé, i amb aquesta imatge doncs, tanquem aquesta primera síntesi dels jardins de Rossinyol, que com veuen tenen molts enllaços i tenen moltes continuïtats en molts àmbits. Jo he intentat fer una condensació condensada com a primer punt de partida i espero que en properes ocasions que ens trobem n'anirem parlant. Si mai veuen un quadre de jardins, no pensin que és un quadre de més a més, perquè hi ha hagut molta tendència a valorar únicament l'època de París. Valorin els jardins de Rossinyol tant com podem valorar una de les pintures del Museu de la Galet, perquè realment són igualment de sincers, igualment d'apassionats, igualment d'extraordinaris. Moltes gràcies. La Teresa Galzerà és companya del grup de Jardins Jardiners, és llicenciada en Filologia per la Universitat de Barcelona, tècnica especialista en jardineria per l'Escola Rubió i Tudurí i màster en Arquitectura del Paisatge per la Universitat Politècnica de Catalunya.
Forma part dels equips multidisciplinars que tracten treballs de jardineria i paisatge. Imparteix cursos, tallers, conferències sobre temes relacionats, organitza itineraris i visites amb els màsters de jardineria i paisatgisme de la Universitat Politècnica, també de la Federació Francesa del Paisatge. Ja es cursa per aquí, per dir que, a més, té una de les millors col·leccions de racons de fotografies de jardins de tota Europa, però especialment de Catalunya. De tant en tant ens n'envia, podreu trobar pel Facebook. El nostre s'enriqueix amb les seves fotografies perquè quan no t'ho esperes et surt un paisatge extraordinari d'aquests que ens ha fet enamorar la senyora Vinyet, que ara me'l miraré d'una altra manera, el senyor Rossinyol. Molt bé, doncs Teresa, quan vulguis, la Teresa ens presentarà la vida i la biografia una mica, l'amor a les flors i a les plantes, signe de civilització, de l'Artur Rigol. Moltes gràcies, Joaquim, per aquesta presentació i gràcies també que el nostre grup podem presentar aquí en aquests dies les recerques que estem fent, com anem fent treballs, i aquest és un bon moment doncs, per ensenyar-vos el que estem fent doncs, alguns de nosaltres. També m'agradaria donar les gràcies a la Biblioteca de Figueres, Fages de Climent, perquè ens han deixat un plànol original de l'Artur Rigol que nosaltres no sabíem que existís i el teniu exposat a fora en una de les vitrines. Veureu que hi ha tres vitrines i us recomanaria que hi passéssiu, perquè a totes tres el que hi hem volgut mostrar és l'obra d'aquest gran artista i poc conegut com va ser l'Artur Rigol. I per tant aquest serà un bon moment doncs, per començar-lo a conèixer. Us recomano que el veieu, la seva obra escrita, alguns dels seus projectes i aquesta, la joia, que és el plànol de la biblioteca, del Jardí de la Biblioteca de Figueres. També volia donar les gràcies als companys del grup perquè aquestes recerques no les fem sols, sinó que tots ens nodrim del que fan els uns i els altres. És una mena de tràfic de material que tots enriqueixen doncs, les recerques que fem cadascú de nosaltres. I també aquí a una persona que no és aquí avui mateix, que és el doctor Tito Rojo, que és el director del Jardí Botànic de la Universitat de Granada, que és una de les persones que també està estudiant la figura de l'Artur Rigol i també en fa recerca. Per tant, no és que sigui una pretensió de casa nostra de dir reivindiquem un jardiner dels de casa, sinó que és una figura que fora d'aquí també se'l valora i se'l reconeix. També m'agradaria donar les gràcies a la família de l'Artur Rigol, que avui tenim el goig de tenir-los aquí amb nosaltres, els besnets, els nets i a la filla, que és un plaer poder-los tenir aquí, sobretot ens fa molta il·lusió tenir a l'Eulàlia Rigol Masclans, que és una persona amb un ànim encomiable, amb una il·lusió i unes ganes, que la veritat és que també ens anima moltíssim a la recerca i amb les seves converses, amb les preguntes, amb tot el que ens va dient i la informació que ens facilita, doncs encara ens anima més a continuar per aquest camí de la recerca i per posar en valor la figura del seu pare. I també us voldria donar una notícia, un inici, que estem parlant amb la Matilde Ferrer de Vivers Ferrer de València, obtentors de roses, el primer obtentor de roses espanyol en aquest moment, i que ens ha ofert la possibilitat de poder dedicar una rosa a l'Artur Rigol. Per tant, seria una manera també de reconèixer la vàlua i la figura d'aquest gran jardiner. I quan ja ho tinguem més enllestit ja us ho farem saber. Però bé, era un bon moment avui per explicar-vos-ho i donar-vos aquesta bona notícia, ens sembla, a tots. La presentació que us faré avui és una mica de tast de la recerca que tenim en curs. No l'hem acabat, ens falta molta documentació,
estem buscant per tot arreu, ja sabeu que aquestes recerques són complicades, però sí que avui ens podem permetre mostrar-vos una miqueta a l'estat en el que està. He triat aquesta frase de l'Artur Rigol, que és la que ens escriu en el primer article que fa, el primer article que publica a la revista d'ací i d'allà, i que em sembla una molt bona declaració d'intencions. Ens diu, seran aquestes cròniques una sèrie de petits consells sense saviesa i a l'abast de tots, i el nostre màxim desig en començar-les és que per elles vingui en augment l'amor a les flors i a les plantes, signe de civilització. Per tant, ja ens està dient que la jardineria, que l'estima per la vegetació, per la natura, és un signe de civilització. I per això m'ha agradat molt començar amb aquesta frase, la xerrada. Sí. Aquí tenim una fotografia de l'Artur Rigol, que ens l'ha cedit la família. Per tant, vam estar molts anys sense saber quina cara tenia el nostre jardiner, fins que l'Eulàlia ens la va facilitar. Ara ja li hem posat cara a aquest home. I aquesta presentació que teniu aquí ens la fa un amic seu, el pintor Rafael Benet, que també va ser un creador de jardins, tot i que era artista, també es va dedicar a fer jardins, com el de la Masia Freixa, i va ser per aquest fet el que tots dos es van conèixer. Probablement va ser la Masia Freixa el que va posar en contacte l'Artur Rigol i en Rafael Benet. Ja veieu el que ens diu d'ell, no ho llegirem si vosaltres ho aneu llegint, però ens mostra l'estima i l'afecte que Rafael Benet sentia per aquest home. Artur Rigol neix a Capellades el 1898 i fins al 1912, amb 14 anys, estudia a Capellades i rep les primeres lliçons de francès. Era un noi molt espavilat, i el rector del poble, que era qui li donava aquestes primeres classes de francès, recomana a la família que l'enviïn a Barcelona a estudiar, perquè és un noi que promet. La família fa això, l'Artur ve cap a Barcelona, i amb 15 anys, l'any 1913, el trobem ja treballant com a meritori a la casa del jardiner i horticultor Vicenç Aldrofeu. I els dissabtes i diumenges i els festius treballa de barber per obtenir una mica més de diners. I per què necessita diners? Doncs senzillament per estudiar. Les nits, els vespres, va estudiar tenedoria de llibres al Centre Autonomista de Dependents de Comerç i de la Indústria i, a més, també estudia francès i anglès. Per tant, un xicot amb 15 anys que comença a formar-se. I és aquí, a casa dels Aldrofeu, tot i que ell hi treballava al despatx, que comença a sentir aquest afecte, aquest interès pel món de la jardineria i de la planta. I aquí és on te coneixerà en Rafael Benet. Per tant, en aquest moment ja se li desperta aquest interès, un home que ens diu en Rafael Benet també, que ja havia començat a escriure i era un aficionat a la poesia quan era un noiet jove en el seu poble. Per tant, un artista pràcticament complet. A l'any 1916 fa l'examen d'ingrés a l'Escola de Bells Oficis. L'Escola de Bells Oficis havia estat creada feia recentment per la Mancomunitat. Era un ensenyament del que els titulats sortien com a directors i, per tant, ell entra per fer la formació de director de les arts del jardí, i per poder entrar, realment el que se'ls demana és molt. Els coneixements que els demanen és aritmètica i geometria, elements de física, de química, d'història natural, dibuix lineal, exercicis de gramàtica catalana i castellana i una traducció del francès. Això per ser admesos al primer curs. Ell ho és, i fa la formació d'aquests 3 anys, del 1917-1918 fa el primer curs, amb un seguit d'assignatures que es treballen la majoria a l'Escola Superior d'Agricultura. L'Escola de Bells Oficis depèn directament de la universitat. I
durant aquests 3 anys, doncs, fa tota aquesta formació, i el 1920, que és quan acaba l'estudi, li queda per fer l'exercici de revàlida o el que seria el projecte de final de carrera, que se'ls demanava que fos un projecte molt complet, i trobem, això ha sigut una cosa que ens ha sorprès, aquestes coses de la recerca que tenen, doncs de trobar que en un regirant documentació del Consell de Pedagogia de l'Escola Superior de Bells Oficis està consignat que el dia 16 d'abril de 1921 se li donen 1.000 pessetes per contribuir a les despeses que li ocasionarà el viatge d'estudis pels jardins d'Espanya. I naturalment se li sol·licita un informe i una memòria de resultats d'aquest viatge. Per tant, el 1921 és quan acaba realment i obté la titulació de director de jardins. A partir d'aquí ja anem trobant moltes referències d'ell, sobretot a La Vanguardia, que ens diu que és elegit vocal de la Junta Directiva de l'Associació de Foment Nacional d'Horticultura, és secretari de la Comissió de Jardins també del Foment, obté una medalla de plata a l'exposició Flors de Primavera, això a l'any 31, i també té un programa de ràdio. Això també ens ho diu La Vanguardia. A Unión Radio Barcelona, a les 22:05, una conversación en catalán sobre jardines por el señor Arturo Rigol. Per tant, un home molt polifacètic i que tot el que fa està dirigit a la divulgació de la jardineria. A l'any 31 també ingressa el GATPAC, el grup d'arquitectes i tècnics catalans per al progrés de l'arquitectura contemporània, com a soci industrial. Per tant, està en contacte amb tota una sèrie d'arquitectes capdavanters, treballarà amb Encert, farà una casa amb ell. Per tant, un home que està també al capdavant del moviment arquitectònic i de disseny que s'està donant aquí a Catalunya. A dins de La Vanguardia també hem trobat que el fan bibliotecari del Foment, també obté diploma en una exposició, una medalla d'or a la primera exposició de plantes, frutes i flores que es fa a Barcelona, i també fa conferències i cursos. Pel Foment de les Arts Decoratives, en un curs que feien que es deia Història de les Arts Catalanes, ell hi té una visita a uno de los jardines más característicos de nuestra ciudad, comentados por el señor Artur Rigol. I també ens diu a La Vanguardia que, organitzat pels Amics dels Jardins, en una exposició que es fa de gladiols i altres plantes bulboses i rizomàtiques, tendremos una conferència sobre les característiques especials de les plantes expostes per el senyor Arturo Rigol. Per tant, ja veieu que va ser un home que no va parar, va tocar tots els pals de la jardineria, i això és el que de moment, volem dir de moment perquè seguim amb la recerca en curs, anirem trobant. A partir d'aquí comencem a veure alguns dels projectes, en aquest cas el de la Biblioteca de Figueres, el plànol que teniu allà exposat a la vitrina, que les biblioteques són les crea la Mancomunitat, igual que havia creat la formació de directors en diferents oficis, i aquestes, en el projecte de les biblioteques es demana que, per poc que sigui possible, serà bo que es presentin isolades, voltades només d'aire i vegetació. Per tant, es preveuen totes en un jardí. I amb ell, ell guanya el concurs d'uns quants jardins, dels que els únics que tenim documentació que hem trobat, vaja, i que tenim els plànols, és la de la Biblioteca de Figueres, que tenim l'original aquí, com veieu aquí, la llegenda, més que res perquè veieu una miqueta com era la feina que feia ell, un gran dibuixant. Aquí el jardí com era, sense l'edifici. De totes aquestes biblioteques no en queda res. La majoria d'elles han desaparegut
i alguna de les que han quedat dretes han canviat completament i no tenen res a veure amb el que va ser en el seu moment. I la planta del jardí. I aquí una imatge de com era un cop es va inaugurar aquesta biblioteca. Tenim molt poca informació realment. Una altra de les que hem trobat unes imatges de plànols és la de la biblioteca de Pineda, també adjudicada a ell. Els plànols, una perspectiva. També totes elles diferents, però sí que amb aquest jardí acompanyant sempre aquests espais. Una altra de les altres biblioteques que tenim notícia és la biblioteca de Sallent. I el que també fa és el parc de Sallent. El parc de Sallent, aquí teniu aquest dibuix, un dibuix fantàstic, realment amb un gran detall, de l'any 22. Encara podem veure avui en dia el parc de Sallent canviat completament, però sí que en tenim unes quantes imatges publicades a diferents llocs. En aquest cas, aquesta és una imatge de la pèrgola que apareix en el seu catàleg de plantes. Aquí, no es veuen clarament gaire, diferents imatges entre els anys 1920 i els 50, com aproximadament era la imatge que tenim avui en dia és diferent, però aquesta sí que és tal com ell havia dissenyat aquest jardí. Un altre dels projectes desapareguts, la majoria de projectes de l'Artur Rigol han desaparegut, és la Casa Galobart, que va fer amb l'arquitecte Cert. Aquesta casa estava situada a la zona de Gràcia, a la travessera de dalt, tocant el barri de la Salut, i era una edificació baixa que es va adossar a l'edificació contigua que ja existia, i el que va fer en Cert va ser redissenyar tot l'espai i el jardí que era en pendent va fer-ne dues terrasses que va ser l'Artur Rigol qui les va enjardinar. Aquí teniu una planta i on estava situat al carrer de dalt és que veieu la part vermella que toca a dalt és la travessera, és on estava situada aquesta casa. I aquí teniu unes quantes imatges del jardí aparegudes en diferents publicacions. Aquí teniu l'ordenació, veieu quin tipus de jardineria, completament d'acord amb l'arquitectura, per tant, una entesa perfecta entre qui dissenya la casa i qui dissenya el jardí. Aquí un camí de lloses amb el parterre, parterre de gasó. L'Artur Rigol era un home de cultura molt francesa. Quan llegim tot el que ell publica, doncs ens n'adonem que ha llegit molt autors francesos i s'ha inspirat molt amb la jardineria francesa. I no és d'estranyar que molts dels termes que utilitza amb jardineria doncs siguin francesos. Aquí sempre, ell sempre utilitza gasó, és gespa, nosaltres en diríem gespa, ell diu gasó, en francès gazon, doncs ell utilitza directament la paraula francesa. Aquesta és una altra imatge d'una de les terrasses de la Casa Galobart. I un altre dels projectes, l'últim, que aquest encara podem anar-lo a veure avui en dia i trobem una mica la petja d'aquest artista, són els jardins de la Universitat Central. Els tenim aquí molt a prop i us recomano que hi aneu. A part que siguin fets per l'Artur Rigol, és un espai a dins d'aquesta trama urbana tan densa, tan agobiant, amb tant de trànsit, que val la pena fer-hi cap una estona per reposar i gaudir d'aquest fantàstic espai. Aquestes frases estan tretes de la revista AC, d'Arquitectura Contemporània, comentant el jardí que va fer per la universitat. La íntima col·laboració de los directores con el técnico que apostava recursos y soluciones adecuadas, reveladoras de su espíritu cultivado, su fina sensibilidad y su gran amor a la obra en curso. La última obra, ya plenamente madura, del joven jardinero iba desarrollándose. La última obra, perquè mentre estava fent-la, ell no la va poder acabar
veure-la acabada, un dia, sortint de la visita d'obra dels jardins de la universitat, el va atropellar mortalment una ambulància militar al davant. Per tant, no va veure aquesta última obra seva acabada. Aquí teniu algunes imatges. Si coneixeu el jardí de la universitat, us haureu fixat que hi ha uns caminals amb pedres, amb unes lloses. Per tant, això, una de les marques de l'Artur Rigol quan feia jardins. Aquí la peça d'aigua, també. Ell el que va fer als jardins de la universitat va ser mantenir els exemplars que hi havia i adaptar-se amb el que va trobar. Pensem que la vegetació dels jardins de la universitat venia de l'antic jardí de la universitat que hi havia a la part baixa de les Rambles, i quan es va traslladar a la universitat, que era un jardí d'estudi, es van plantar allà, i aquests exemplars extraordinaris es van mantenir i ell va adaptar la reforma, doncs, en aquesta estructura prèvia. Una cosa que us volia mostrar és una col·lecció d'anuncis, perquè l'Artur es feia propaganda, ensenyava el que sabia fer, com tots, però realment amb molta gràcia. Realment era molt graciós. I jo us recomanaria que, si podeu trobar, està penjat a internet moltes coses seves, el llegiu, perquè a part de que descobrireu moltes coses sobre jardineria, us ho passareu tan bé i veurem que era un home tan contemporani que les coses que diu és el que diem avui en dia. Però bé, als anys 20 aquest home ja m'estava dient el que sembla que ara és de rabiosa actualitat. Aquest és el primer anunci que tenim quan encara treballava a Can Aldrofeu. Ja veieu, Vicenç Aldrofeu encarregui el projecte i la construcció del seu jardí a la casa Vicenç Aldrofeu, grans vivers d'arbres i arbustos, director artístic Artur Rigol. Per tant, si a Can Aldrofeu, que eren una casa de prestigi, eren capaços de mostrar en el seu anunci que tenien a l'Artur Rigol treballant per ells, és que el noiet no era qualsevol, sinó que era algú que realment tenia uns valors jardiners. Aquí uns quants anuncis de la Gaseta de les Arts, també apareguts a La Vanguardia. El de dalt a l'esquerra, el de la Gaseta de les Arts del 1925, un dibuix seu. Per tant, moltes de les seves imatges, moltes dels seus anuncis és de dibuixos i coses seves. Aquí uns altres de l'Abella d'Or. En aquest de l'Abella d'Or, la part de baix és de la Casa Galobart i la fotografia de la part de dalt, la veritat és que no sabem d'on és exactament, no sabem on pertany. I aprofito ara aquí per fer un incís de publicitat. Si us plau, si teniu alguna mena d'informació, no només de l'Artur Rigol, sinó de qualsevol altre jardiner, serà molt benvinguda, us estarem molt agraïts perquè fem recerca i ja sabeu que la recerca és molt difícil i si ens podeu donar un cop de mà, us ho agrairem moltíssim. El de dalt, el de la revista Jardineria i Horticultura, també un dibuix seu, i el de baix també d'un altre número de la revista de Jardineria i Horticultura. Aquests d'aquí pertanyen a la revista AC, amb diferents anys, i tots ells també mostren imatges de la seva obra, de la Casa Galobart, de la Universitat de Barcelona, i les dues de dalt de l'esquerra no les hem identificat, però possiblement siguin de feines seves, ja que les altres també ho són. A les publicacions també va escriure. Tenim aquí el primer llibre, el teniu allà posat a la vitrina, el Rosal, de la col·lecció Catecismos de l'Agricultor i del Ganadero, publicat a Madrid l'any 1922. I a la portada ens diu que està escrit per Arturo Rigol, director de les Artes del Jardín de la Escuela de Bellos Oficios de Barcelona. És un llibre en el que ens parla de tot el que podem trobar en un roser, des d'espècies, varietats, sobretot les que hi ha en el moment. Ja ens ho diu al principi, que ell ens parlarà dels rosers que el públic pot trobar en els vivers. Per tant, no ens està donant
la descripció de rosers exòtics, sinó que tot el que ell ens diu ho podrem trobar i podrem cultivar-los a casa. Ens parla del cultiu dels rosers, dona molta importància als fems, al compost, per tant, ja veieu, l'any 22 ens està dient que el que hem d'afegir al roser és compost, i que en el cas que estiguéssim molt malament potser fer un aport d'un adob químic, però sempre en cas que hi haguessin greus problemes. Si no, el que ens diu ell, doncs això, utilitzem compost. La reproducció, la poda, els enemics dels rosers, i en un text tan tècnic trobem moltes coses, però quan ens parla dels pulgons ens diu: no hay persona que posea un jardín o solamente plantas que no conozca estos repugnantes insectos. Per tant, ja veieu, vull dir que vas llegint i amb qüestions molt tècniques t'enganxa, perquè a sobre t'està dient el que tu has fet. Quan tu trobes un pulgó, de vegades sí, se t'aixafa o el veus per allà, acostumen a ser repugnants. També ens dona algunes fórmules casolanes a fer amb sabó tou i amb infusió de nicotina per lluitar contra plagues i malalties. O sigui que si el llegiu, si no fos perquè té aquestes pàgines, doncs hi ha així grogues i veiem el tipus d'obra que és, podria pensar que és un llibre fet avui en dia, perquè no ens diu res que ens soni extraordinari. Un altre llibre, el Tesor Artístico, dins de la col·lecció El Tesor Artístico d'Espanya, Los Viejos Jardines, aquest probablement el va fer amb tota la informació que havia obtingut en el viatge de final d'estudis per preparar el projecte. Ens parla de tots els jardins d'Espanya, fa un recorregut, i és una obra en la que aquesta col·lecció hi havia el text en castellà, en francès i en anglès traduït. No sabem exactament, no hem trobat enlloc quin any va ser l'edició, però creiem que podem dir que és del 1928, perquè el 9 de novembre d'aquest any, del 1928, La Vanguardia en fa una ressenya dient que acaba de sortir aquest llibre. Per tant, si no acabem de confirmar-ho, La Vanguardia és prou creïble com per donar-nos la pauta de què serà en aquest any. I ens fa una recensió de tots aquests jardins. Imaginem que, per molt que sapigués francès i anglès, no s'ho va traduir ell, perquè en la part castellana acaba dient que a veure si aprenem d'una vegada a rehabilitar bé els jardins i no fem coses fora de lloc, com posar muntanyes de pedra pomes i aigua per allà on no toca, i això no apareix traduït ni en la versió anglesa ni a la francesa. Una altra de les seves obres escrites és el catàleg, que és de l'any 1932, i aquí, a part de totes les plantes que estan a la venda, ens dona consells de cultiu de totes les plantes que ell té en estoc. I també ens mostra una sèrie de dissenys que no sabem d'on són, però tots dibuixats per ell. Tot ens diu projecte, projecte, però realment no podem identificar, a part que el del Parc de Sallent, que sí que ens ho diu, la resta no ha sigut possible identificar a on pertanyien aquests projectes. Aquest és el que apareix també en l'anunci, projecte del parc d'un hotel. Aquí un jardí que va fer en col·laboració amb en Rubió i Tudurí, no tenim tampoc la constància d'on és. Aquest és aquest misteriós jardí que no sabem on ubicar-lo, esperem trobar-lo algun dia. I on publica més quantitat de textos és a la revista D'Ací i D'Allà, que us hem posat unes quantes portades. Entre els anys 1920 i 1928
publica assíduament articles, articles de tot tipus, de visites a jardins, del parc, de Bagatel, doncs aprofita molt bé totes les visites que fa, va de viatge. Era un gran admirador de Forestier. En l'any 21 fa un comentari d'una conferència que havia fet en Forestier aquí a Barcelona i la fa en la revista d'ací i d'allà. Per tant, aquestes imatges són imatges de l'època, perquè no n'hem trobat de les que va fer ell, però sí que en aquest cas Bagatel era més o menys així. Aquesta és una imatge del roserar de Bagatel, aquesta del roserar avui en dia pràcticament, si us hi fixeu, no ha canviat gaire. Aquí una altra. Aquí ens diu el roserar, això no és el roserar, això és Bagatel, però és el jardí de vivaces, avui en dia segueix funcionant igual, que ell ens en parla, aquestes imatges que ens diu que a Bagatel hi ha la gent més refinada i les senyoretes més velles van a passejar a Bagatel perquè creu que la bellesa de l'espai atrau i crida en aquestes persones tan maques perquè s'hi vagin a passejar. Aquí teniu el mateix espai. La gent ve endiumenjada, que és com anaven, que això també ens ho diu en un dels articles, que la gent va molt endiumenjada per anar a passejar a Bagatel, el mateix espai. I això que us comentava, de que és un home molt ocorrent, aquí és el jardí de Bagatel, que això jo m'hi he trobat, vaig anar fent el recorregut que havia fet ell, i ens diu, heus aquí un roquisser voltat de desmais i sòfores que reflecten ses branques penjants en l'aigua i de grans arbres que tapen una mica l'artifici de la cascada. L'artifici que avui no volem veure, que ara estem disposats a trobar-ho tot bé i no a la crítica, perquè és un home que critica realment amb consciència fent-ho bé, però no calla pas res del que pensa. Aquest és un altre dels espais que li agrada molt, aquí, aquesta cova. Per sobre unes pedres que fan de passarel·la, traspassem l'aigua, ens fiquem una petita gruta i s'hi està fresc de debò aquí. I la principal frescor ve d'una cortina d'aigua que contínuament cau davant nostre. Per tant, el jardí segueix igual. I en els jardins de Chantilly, quan hi arriba, es troben a l'espai de la Maison de Sylvie, aquest jardí que ell hi ha anat expressament a Chantilly a veure aquests jardins, i ens diu, tenim una alegria, som doncs vora el gentil jardinet de la casa de Sylvie. Però què passa? Al principi ens ha dit que ha trobat tancat el jardí i que el jardiner li ha obert la porta gran. I quan arriba al jardí de Sylvie diu, donem la volta al pavelló cercant l'entrada del jardinet. La trobem, però la porta és tancada. Mirem a l'interior, no podem estar-nos d'ésser incorrectes i saltem la porta. No havia anat pas fins a París per quedar-se sense veure aquest jardí. Ens descriu el jardí, avui canviat, una mica canviat, però mantenint aquests parterres de boix retallats. I quan va a Versalles, una cosa que segurament molts dels que sou aquí també heu pensat, és que quan va al jardí del rei, que no va ser fet per Lenotre, sinó que és un jardí posterior, diu, el jardí del rei segurament que per aquí el feu volia ser un oasis dins un desert. Doncs no és res més que un collaret de quincalla posat a una dama pulcra i distingida. I es queda tan ample. Quan arriba aquí, en aquest bosquet que va fer Mansart, doncs és una manera d'enganxar, també sempre intenta enganxar el lector. Diu, si el visitant pensa com nosaltres, trobarà l'obra agradable i admirarà la vella escultura central, el robament de Proserpina de l'escultor Girardon i la justesa de línies i mides dels vasos brolladors i de les columnes, sempre posant-se al costat del lector. A la revista Documentos de Actividad Contemporánea, els AC,
aquí una imatge d'una exposició que es va fer a l'any 33, on ell prepara el jardí, aquest jardí d'exposició. I finalment, les últimes obres que fa és aquesta revista Jardineria i Horticultura a l'any 33, amb unes cobertes fantàstiques, les teniu allà exposades, en què ell és el redactor en cap. Aquí, en el primer número, ens ho diu, ell es presenta com a redactor en cap, però si llegim aquests 5 números, ens n'adonarem que és el seu esperit el que hi ha al darrere d'aquestes revistes. La tria dels escriptors, i col·labora en Rubió i Tudurí, mestre i amic, ell també hi escriu, i escriuen doncs, les persones, ja els Aldrofeu, que en el moment són els que marquen la pauta en qüestions de jardineria. Però aquesta vessant artística la veiem perquè ja en el número 2 el dedica a l'Apel·les Mestres. L'Apel·les Mestres, artista i gran cultivador d'orquídies, ai, perdó, d'orquídies, d'hortències, a la seva terrassa del passatge Permanyer d'aquí a Barcelona. I una altra de les coses que ens donen a pensar que era un gran amant de totes les arts és que coneix també en Joaquim Mir i li fa un reportatge del seu jardí, un jardí d'artista. Per tant, sempre segueix a tota la seva vida treballant amb els artistes i pels artistes. Per tant, reivindiquem la seva figura com a un gran, no només un gran jardiner, sinó com un gran artista de casa nostra i continuarem fent aquesta recerca. Moltes gràcies. Ara, abans de deixar-vos anar, ens agradaria acabar de retre homenatge a la nostra amiga i estimada Eulàlia, doncs fent-li entrega d'un ram que en Josep Maria Vives, el nostre president, li regala en nom de tots. Eulàlia, traguem que l'accepti. I ara, ho dius-ho de Xeclis? Els hi dius? Ara tindrem 20 minuts de pausa, us convidem a sortir a fora i que prengueu un refresc doncs, dels que han preparat per vosaltres. O dues. Una de les característiques dels ponents que hem tingut fins ara és que a més s'han dedicat, a part de la recerca, la majoria d'ells a la docència. D'alguna manera hi ha molt jovent que els deu conèixer, o si no, els pot conèixer. Deixeu-me que us parli d'aquests dos ponents alhora, en Xavier Casaneve i Descàrrega, Barcelona, 1968, és llicenciat en Història Medieval per la Universitat de Barcelona, s'ha especialitzat en Història de Barcelona, treballant com a investigador autònom, ha col·laborat amb l'Arxiu Històric de la Ciutat, amb el Museu d'Història de Catalunya, amb el Museu d'Història de Barcelona i té un munt i el Servei d'Arqueologia com a coordinador de recerques, publicacions i jornades, comissari d'exposicions, autor de guions audiovisuals i deixeu-me que us parli especialment de Barquinona. Barquinona és una plana que diu barquinona.cat que us convidem a que ho mireu, que realment és una meravella de la història de Barcelona des de molts aspectes, però sobretot patrimonials. I això que ens explicaran avui pues, és aquest regust que trobareu en la plana aquesta web, que a més es manté al dia i molt posada i té una gent al costat. I si vols estar al cas doncs, del que és Barcelona, allà ho podeu trobar-ho. Bé, per dir-vos, doncs, aquesta seria la personalitat doncs, del senyor Xavier i el senyor Albert Cubeles és llicenciat també en Història Medieval per la Universitat de Barcelona. El centre de les seves recerques és la història de Barcelona. Com a investigador autònom ha col·laborat habitualment també en l'Arxiu Històric de Catalunya, de la ciutat de Barcelona, en el Museu Històric
de Catalunya i en el de Barcelona. Entre d'altres, és comissariat de diverses exposicions, ha estat professor del Departament d'Història de l'Art de la UB i de diversos màsters i postgraus, ha publicat diversos llibres en l'Avenç, a la revista de Catalunya, col·laborador habitual de l'empresa Barquinona, que en definitiva és la que us deia jo del web aquest que heu de mirar. Ara ells tots dos ens parlaran doncs, del que hem titulat Barcelona, darrere mirada, un recurs pel coneixement dels jardins de la ciutat en el segle XIX. Endavant. Moltes gràcies. Només un apunt amb les relacions aquestes curriculars que ens demanàreu. Jo vaig cometre la omissió imperdonable tenint en compte que era pel públic que era que esmentar que l'Albert Cubeles a més és, des del meu particular punt d'entesa, un dels principals entesos en el món verd de la història barcelonina, en el món de plantes i jardins, com segurament en la part de l'explicació que avui us oferirem i que ell desenvoluparà tindreu ocasió d'evidenciar. És que de sobte me n'he donat compte que potser el més fonamental m'ho havia deixat. T'ho disculparàs, Albert. Fet el preàmbul, moltes gràcies a Jardins i Jardiners per convidar-nos i per fer-nos la proposta de parlar de Barcelona darrere mirada i agrair també a les dues institucions dins de l'ICUB que ho van tirar-ho endavant per donar-nos el vistiplau perquè nosaltres també ho presentéssim, que ara també parlaré d'elles. Barcelona darrere mirada. Què és Barcelona darrere mirada? És un recurs digital multimèdia que es va presentar l'any passat, que de debò i de tot cor espero i desitjo que la major part de vosaltres conegueu, i si no, doncs hi ha la feliç coincidència que avui sabreu de la seva existència, perquè es va presentar, deu fer cosa d'un any, que està impulsat per l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona, encapçalat pel Xavier Tarrubella, i pel Departament de Sistemes d'Informació de l'ICUB, encapçalat pel Marc Hernández. El nostre parer, com a historiadors externs, dues de les persones que més entenen com cal tractar la documentació històrica en aquest segle XXI, amb totes les oportunitats que hi ha, no només pels recercadors, sinó també a nivell divulgatiu pel públic en general, d'una forma moderna i alhora plena de rigor, i que en aquest cas, per part de Barquinona, per part doncs, de l'Albert Cubeles, d'un servidor que us parla, l'Anna Shelley, que no hi és, fem fer una sèrie de tasques d'assessorament històric que comentarem al final. Barcelona, darrere mirada, com deia, és un recurs digital multimèdia que, de fet, és un recurs divulgatiu, documental i històric dirigit a tots els públics, això que us deia abans. Tant pot ser utilitzat, consultat i aprofitat per una persona que sigui una simple passavolant en el que fa a la història de la nostra ciutat, com el professor universitari o l'erudit entès en mil i una èpoques i mil i una temàtiques dins de la història de la ciutat. Aquí tots hi poden confluir perquè està pensat realment en aquest espectre de gran alcanç per tot el públic que pugui consultar-ho. Aquest recurs tenia principalment dos objectius: divulgar i facilitar la consulta d'uns plànols molt importants per la ciutat de Barcelona, que són els quarterons Garriga i Roca, i alhora explicar la Barcelona de mitjan segle XIX de quan es van fer aquests plànols Garriga i Roca, els quarterons Garriga i Roca. Què són aquests quarterons? Són uns plànols parcel·laris, manuscrits, a escala 1-250, signats, encapçalats per el Miquel Garriga i Roca, l'arquitecte, i tot el seu equip, que van ser fets entre 1858 i 1860. Els quarterons Garriga i Roca són la representació planimètrica més detallada i precisa que hi ha de la ciutat de Barcelona fins aleshores. O sigui, estem parlant de fins mitjans segle XIX. Parlem, naturalment, de la Barcelona dintre muralles, per bé que en aquell moment les muralles ja havien procedit al seu enderrocament, però el que es representa en aquests plànols és la Barcelona dintre muralles. Són uns plànols que, més enllà de la seva grau de detall i de precisió, són, a més, un inventari exhaustiu de tots aquells elements urbans que constituïen la trama urbana barcelonina. Això vol dir, hi ha una descripció, una anotació de tots els carrers de la ciutat,
totes les seves places, els seus espais públics, els edificis més destacats, però alhora també s'assenyalen tots els patis, s'assenyalen els punts d'aigua i fins i tot hi ha una gradació en el color de les parcel·les del parcel·lari amb edificis de recents, de mitjana antiguitat i de gran antiguitat, amb unes escales que ara tampoc fa el cas, però que queden, com veieu aquí amb l'Albert que m'està fent l'assistència, benament representades. Aquests 120 plànols són el que constitueixen la font que nodreix aquest recurs, que és Barcelona Darrera Mirada. En Barcelona Darrera Mirada tenim, d'una banda, la possibilitat de l'accés i la consulta amb alta resolució de tots aquests quarterons Garriga i Roca. D'entrada, com us ensenya l'Albert, tots cosits muntant el llençol que és tota la ciutat. Podem tenir per primera vegada aquesta ciutat de mitjan segle XIX al mínim detall al nostre servei per consultar des de casa i el que és millor, per passejar-nos-hi. Perquè realment, com podeu veure pel grau de resolució de les imatges, ho podem fer-ho realment molt gran per gairebé tenir la sensació que ens estem passejant pels carrers. A més, hi ha l'opció de poder superposar-ho amb l'actual ciutat de Barcelona. Aquí teniu el quarterons Garriga i Roca i si ho esteu veient que a poc a poc va agradant fins a tenir la ciutat actual. De tal manera que quan ampliem i fem detall podem tenir com era una determinada parcel·lació, uns determinats carrers, uns determinats espais, en aquest cas amb la Barcelona actual, i si anem movent la barra tenim la Barcelona de mitjan XIX. Clar, això és una eina pels historiadors i per qualsevol que és per llevar-se els dits. És que realment és una meravella. No només tenim la consulta amb alta resolució dels quarterons, que a més podeu consultar un per un i descarregar-vos, aquí la generositat de l'arxiu és absoluta en aquest sentit, perquè ho posa realment a disposició de la ciutadania, sinó que a més i gràcies a la feina de vectorització que vam poder fer, vectorització entenem a redibuixat quarteró, parcel·la per parcel·la, i d'això en podem donar fe perquè els va redibuixar tots aquest senyor, hem pogut oferir als quarterons Garriga i Roca tota aquesta ciutat de mitjan segle XIX a través de les diverses capes d'informació que dona, que com podeu veure aquí podem en un moment determinat demanar que només veure els edificis marcats com antics o els edificis d'antiguitat mitjana o els edificis recents. Atenció, els espais verds dibuixats els podem ressaltar per poder anar amb aquesta Barcelona de mitjan segle XIX i anar a veure quins són tots aquests espais verds, que després l'Albert ens farà una certa tipologia, dels quarterons Garriga i Roca. Els punts d'aigua, les diverses fonts, abeuradors, sèquies, estan tots allà dibuixats. Els edificis singulars i fins i tot una capa, que aquí és el que obre pas al el que és l'expressió de la font, el que és l'ús d'aquesta font cartogràfica per vincular-hi informació afegida, que és, per exemple, les fàbriques més rellevants, que en els quarterons no estan dibuixades, però que nosaltres podem localitzar i podem remarcar. Amb la qual cosa, aquesta eina no només ens parla de la font per ella mateixa, sinó de la quantitat d'informació que nosaltres hi podem volcar per saber més coses i veure més coses sobre aquesta persona del segle XIX. També podeu tenir un accés al nomenclàtor, podeu posar un carrer actual de Ciutat Vella que directament la màquina us portarà fins allà on estava situat aquest carrer, tingués o no tingués el mateix nom. Fins i tot podeu posar un carrer dels que van desaparèixer amb la Via Laietana i us dirigirà al punt en el que estaven. Tant sigui buscar-ho des del punt de vista del nom del carrer antic com del nom del carrer nou. També hi ha una sèrie d'espais d'interès, d'edificis d'interès, en els quals si cliqueu us portarà a més informació sobre aquests edificis i una sèrie d'imatges, de gràfics que l'arxiu conserva sobre aquells edificis. Doncs des de Santa Maria del Mar, l'Església del Pi, Sant Pere de les Pueles, Sant Pau del Camp, doncs tots aquests punts que aquí teniu marcats, si cliqueu tindreu una mínima informació. Això pel que fa a la font per ella mateixa, que ja per aquí ja ho podríem deixar. Però és que resulta que a més no només és qüestió d'ensenyar els quarterons i el que valen, sinó a més contextualitzar-los.
I en aquest sentit, com veieu a la part inferior, hi ha tota una sèrie de números de l'1 fins al 7 que són una sèrie de capítols que us contextualitzen i us expliquen la Barcelona de mitjan segle XIX per fer entendre, entre altres coses, el valor d'una planimetria situada entre, per això se li diu Barcelona darrere mirada, entre la Barcelona antiga, que encara quedava closa amb les muralles, i la Barcelona que en aquells moments ja era, amb les muralles enderrocades i obrint-se cap al pla. Són 7 capítols, la presentació, el plànol de Garriga i Roca, la Barcelona de mitjan segle XIX, la part dels edificis religiosos, un capítol sobre les fàbriques, un capítol sobre serveis, oci i cultura, un capítol sobre les transformacions urbanístiques i un capítol sobre la Barcelona desapareguda. A més, com podeu veure, amb vídeos d'especialistes, em sembla que aquesta la coneixeu tots, si més no la tenim aquí a primera fila, que la Montserrat Rivero la vam cridar naturalment com a historiadora i com a especialista en el que és la ciutat de Jardins de Barcelona perquè fes la càpsula de vídeo i ens assessorés sobre el que es podia dir en aquest apartat sobre els jardins de la Barcelona del 19. Esment especial a l'últim capítol de la Barcelona desapareguda. No hi ha temps, perquè si no ens menjaríem tot el temps, jo us recomano que visiteu el que és, i busqueu i ho trobareu, això, la Barcelona desapareguda, hi ha un moment que és el passeig impossible. La Barcelona impossible és realment un passeig literal a través de fotografies històriques que us faran anar des de la plaça Nova, allà al costat de la catedral, fins al Pla de Palau, aquest és l'itinerari, com si vosaltres us hi estigueu passejant amb un tractament fotogràfic a alta resolució i realment amb 3D, sense necessitat d'ulleres, que realment us farà circular per la Barcelona de mitjan segle XIX. També us recomanem que consulteu el making of, perquè ara ens podríem extendre amb tota la part tècnica que ha costat desenvolupar aquest recurs, no és necessari, però en el making of realment teniu la quantitat de gent que hi ha treballat i fins a quin nivell de precisió i de detall tècnic i d'exigència de rigor en tots els camps s'ha hagut de fer menester per oferir un producte com aquest. Naturalment no puc deixar de parlar de Barquinona, ens vam encarregar de la vectorització, del buidatge de la font, de la redacció dels textos i els guions, de l'assessorament històric i també vam fer feines de documentalistes fotogràfics, més que res, perquè ja que estem aquí també n'hem de parlar. Això és la presentació del Barcelona darrere mirada, però clar, teníem un subtítol o una continuació del títol amb aquesta ponència, és com aquesta eina podia ser útil pel coneixement dels espais verds i dels jardins de la Barcelona del segle XIX. I aquí sí que, Albert, tot teu. Bueno, anem a veure si això ens, més o menys aquí haurem d'anar alternant. On està això? A veure els... Què és per veure el... No, a veure la pantalla sencera. Però me'n recordo quin és. Mira, esclar, com tu sé. Bueno, faci-ho vostè. Bueno, si no ja ho farem així, ja està. Ah, això. Aquest? No, és aquest. Bueno, és igual. Ja ho farem d'aquesta manera. A veure, la imatge que normalment quan tots pensem en Barcelona a mitjans del segle XIX, en aquest moment, que és en el moment en què Barcelona està a les portes d'emprendre el procés de l'Eixample, i per això aquesta darrera mirada, és a dir, Barcelona a mitjans del segle XIX és una ciutat que està en un moment de tancar una etapa històrica en el seu trajecte, que és uns límits que havia establert just a finals del segle XIV, uns límits que no havia traspassat, i en aquests moments és el moment en què ja els traspassarà i emprendrà l'Eixample. I és un procés explosiu i un procés de canvi molt, molt important. Bé, aquesta ciutat la veiem com un conjunt, sempre com un bloc. Això és una imatge absolutament contemporània. De fet, és una imatge com si s'haguessin enfilat amb un globus, és d'un Ofre Alsamora, es diu Barcelona vol d'ocell. Fixeu-vos que està fet, diguem-ne, com si estiguéssim mirant-ho gairebé des de la Diagonal, alçada de la Diagonal, com si s'haguessin enfilat amb un globus. I estem una mica més enllà, és a dir, estem passat Gràcia, és a dir, perquè
i veieu que es pot arribar a reconèixer perfectament. Aquí tenim la Rambla, Plaça Catalunya estarien aquí, i això seria el que és Portal de l'Àngel. I fixeu-vos que veiem una ciutat molt compactada. Veiem una part de verd, amb aquesta via, diguem-ne, de circumvolació que correspon a la ronda exterior de la muralla, i veiem que en la part del Raval sí que hi ha unes zones més o menys més esponjades, en verd, però veiem una estructura molt compactada. I en certa manera és una mica el que denuncien els, tots els intel·lectuals i els tècnics que estan defensant que Barcelona doncs, ha de tirar a terra les muralles i que ha de poder créixer. Per què? Perquè les condicions de vida de la ciutat són extremadament difícils. Hi ha molt males condicions de vida. Hi ha dos autors que fan estudis absolutament seriosos. Un és metge, és Pere Felip Montlau. Bé, amb tot això, hi ha un altre aspecte que aquí reconec que és una cosa que no ens en vam adonar i que precisament a mesura que hem anat treballant ens n'hem adonat. Això és la fotografia de precisament els patis, és una fotografia de 1874, és a dir, una mica més enllà de quan són fets els quarterons. Fixeu-vos que això és el pati de l'hospital, és a dir, aquí al costat, i fixeu-vos que hi ha una certa presència d'arbrat. En canvi, si recuperem la imatge d'aquí dels quarterons, fixeu-vos que el que correspon a l'hospital no està marcat com a zona verda. I en canvi està ple d'arbres. És una cosa d'aquelles dels detalls dels quarterons, que és una cosa que ens hem estat fixant darrerament i que no està grafiat en el projecte, però és una cosa que podem donar fe que hi és. Els arbres estan marcats. És a dir, tot l'arbrat, o pràcticament tot l'arbrat viari de la ciutat està marcat. D'una manera molt subtil, però està marcat. I és una cosa, com ho hem pogut saber? Precisament a l'hora de mirar, de dir, escolta'm, és a dir, no ens quadra amb uns planos tan absolutament precisos com són els dels quarterons, que aquest element no hi sigui. I aleshores, fixant-nos-hi, clar, veient la foto, dius, bueno, sabem que aquests arbres hi eren. Mirem-nos el plano. Per què? Perquè hi ha un altre lloc on sí que estan marcats, però perquè ho reconeix com a jardí. El pati dels tarongers del Palau de la Generalitat sí que està marcat com a jardí. I aleshores veus quina és la grafia, que en la llegenda no t'ho ha posat, però veus, és una rodoneta, un detallet, una cosa absolutament simple. Aquesta grafiat també on hi ha arbrat i no hi ha arbrat a la Rambla. D'això ho sabem, perquè sabem que n'hi havia, perquè és precisament aquí teniu un plano de la Rambla i veieu aquestes línies més gruixudes, són precisament en aquests moments, Carreras Candi va donar una indicació de que pràcticament des de finals del segle XVI hi ha plantats àlbers a la Rambla, després més endavant hi ha una combinació d'àlbers i oms, i a més hi ha vegades que ho arrenquen, depèn de les circumstàncies, però és una cosa que es va mantenint. I per tant, aquest arbrat de la Rambla és un arbrat que és important. Aquí tenim un cert detall que es veu, és a dir, els arbres els tenim marcats, és a dir, tota aquesta alineació. Bé, en els quarterons això està representat d'una manera absolutament senzilla, però hi és. Aleshores, què vol dir? Doncs que en aquestes fotografies aquí tenim diverses perspectives del Pla de Palau, fixeu-vos que, i és una cosa que també a mi també em crida l'atenció, part dels arbres són molt joves, són acabats d'implantar. Amb la qual cosa vol dir que amb la quantitat d'arbre que un cop t'hi vas fixant i vas veient i vas comptant, que aquí els viveristes realment tenien feina, perquè és una quantitat d'arbrat important. I una altra qüestió, que hi ha arbres, és a dir, fixeu-vos que estan podats, és a dir, estan tallats a brocada, per tant vol dir que aquí hi ha un equip, hi ha una brigada municipal en principi que està actuant, i al mateix temps que alguns són de plantació, alguns són més grans, com diria que són plàtans en principi per l'aspecte que tenen, aquests d'aquí són més grans, ja tenen una certa edat, i en canvi d'altres que són acabats de posar, tenint en compte que totes aquestes fotografies són fetes d'això, el 1874, per un fotògraf que es deia Joan Martí. Aquest material el podeu trobar perquè està a la Biblioteca Digital Hispànica, que depèn de la Biblioteca Nacional d'Espanya, i és una cosa que és de lliure accés, es pot baixar tranquil·lament. En canvi, et trobes amb sorpreses, perquè precisament en els quarterons, una de les coses que està dibuixat amb tot detall és la plaça Reial, que hi ha un enjardinament, i és un enjardinament bastant espectacular. I com veieu aquí, uns arbrets acabats de posar i una cosa més aviat escasseta. Aquí, espera, tirem endarrere, pum. Ups, anem cap aquí. Ho tenim aquí. Ara no la trobaré, aquí. Sí, mira. Veieu que aquí hi ha, diguem-ne, el que us deia, és a dir, està dibuixat. Els planos estan dibuixats amb bastant de detall. Bueno, aquí es veu, i després mires a la...
Això cap aquí, i ara tornem aquí. Veieu que la cosa doncs, no és ben bé igual. Hi ha una mica de tot. En canvi, en altres casos et trobes que passa una mica al contrari. Aquí tenim la plaça del Rei, que tenim aquesta presència de Rurat, és una presència de Rurat important, i que en el cas dels quarterons, doncs... Ups, on estava? Sí, puja una miqueta. Clica aquí que veus que posa quarterons. Clica aquí. Darrere mirada, aquí. Vale. I ara és el que us ensenyaré, que és el que sí, que està, que és les coses que estan marcades, que no sempre tot està marcat. Ara, anem cap aquí. Ups. Veieu, aquí no hi ha cap mena d'indicació. És a dir, tenim un conjunt d'arbres i aquí no estan marcats. Però en canvi, que és el que us volia ensenyar, que és el que hem vist d'entrada, si anem cap al tros de l'hospital, si el trobo, m'he passat de llarg, aquí. Si anem cap a l'hospital, veieu aquests cercles? Són els arbres. Anem a la Rambla. Depèn del tros de plano, perquè no sempre estan marcats. Els veieu que estan marcats? És a dir, és una feina una mica de xinos, però podem comptar i per tant podem tenir una estimació relativament precisa de quina quantitat d'arbres d'arbrat viari i a la ciutat. Tenint en compte que no només baixen per aquí la Rambla, sinó que també en trobarem a la part de davant del passeig de la Muralla de Mar, que és l'última imatge que us volia ensenyar. Ups. Aquí. Vale. Això és la plaça del Duc de Medinaceli, en aquest cas sí que ens encaixa. És a dir, la forma del jardí que tenim a la foto no és la que surt dibuixada en els plànols dels quarterons, però sí que, diguem-ne, en certa manera encaixa bastant el que hi ha. Bé, a banda d'aquest element, hi ha un altre cas, que és un cas bastant important i que és una cosa que ens vam adonar precisament un cop vam fer l'aplicació. I és una cosa doncs, que va poder, és a dir, a través d'una recerca específica del Xavier, és una cosa que ens vam adonar. Que ara és el que... I que de fet, amb això acabarem. Per la premura de temps, us asseguro que aniré de presseta. Vull dir, això suposo que és això, o tanco d'aquí. Exactament. Mireu, aquest és el quart... Aviam, què és el que us vull explicar ja com a detall final? I és que en aquest recurs, que és el Barcelona Darrera Mirada, que com podeu veure és riquíssim i que no ens l'acabarem, és que realment és enorme, vull dir, amb la seva generositat de detalls per conèixer coses sobre la història de Barcelona que ens havien passat fins i tot, doncs, com podeu veure, desapercebudes, és que realment, com us ha explicat l'Albert, pot servir, és una eina molt útil per conèixer els jardins existents. De fet, a veure, és una de les vessants que també com a Barquinona, com voleu veure, estem desenvolupant, que és la de la recerca, més enllà dels temes més de productes d'empresa. I aquí estem intentant precisament tirar endavant un projecte de localització d'aquests jardins particulars i la identificació de tots ells, amb el qual si algú està interessat, doncs parlem-ne. Però és que més enllà dels jardins que existeixen i que queden marcats en els quarterons Garriga i Roca i per tant el Barcelona Darrera Mirada també ens poden servir per conèixer els jardins que no existeixen. O sigui, els jardins que no han estat dibuixats per Garriga i Roca, jardins del passat. Com s'entén això? Doncs mireu, a través del coneixement dels quarterons Garriga i Roca i del Barcelona Darrera Mirada, podem interactuar, podem relacionar aquests plànols amb altres fonts planimètriques, amb altres plànols, com podrien ser els procedents a l'arxiu històric, procedents fins i tot de l'arxiu administratiu, o, que aquesta és una de les recerques que he dut jo a terme, sobre els plànols dels protocols notarials. Veieu, aquest és el quarteró, en aquest cas, que fa referència, és el quarteró Garriga i Roca número 7. Aquesta és la plaça Milans, aquí tindríem Escudellers, Condessa de Sobradiel, us situeu, això seria la plaça Sant Miquel, bueno, més o menys. Doncs bé, no sé si ho podeu veure, però hi ha dibuixada, que és un dels elements a tenir en compte, hi ha dibuixada la pervivència o el record o la memòria, que ara està molt de moda la paraula, de la muralla. Correcte? Molt bé, doncs fixem-nos en aquest punt d'aquí. Això és Escudellers,
Això és Condesa de Sobradiel, per qui deu dir el carrer Taulf i de més. Tota aquesta zona és la zona que ocupava l'antic Palau Reial Menor, que en l'època dels quarterons ja havia sigut enderrocat i, com podeu veure, absolutament gairebé del tot urbanitzat. Per tant, del Palau Reial Menor no en quedava res, parlem clar, si més no, no gran cosa. Fixeu-vos en aquest punt i fixeu-vos en aquesta mansana, fixeu-vos en aquesta parcel·la. Val? La poso en detall i la giro una mica per orientar-la. Això és Escudellers, això és Condesa de Sobradiel i aquí tenim el dibuix de per on passava la muralla. Doncs molt bé, gràcies a això et dic a la recerca de l'arxiu de protocols, no es veu gaire bé, la fotografia és bastant defectuosa, disculpeu, vam trobar un contracte de compra-venda precisament d'una casa en aquesta parcel·la que ocupava doncs, Escudellers, Condesa de Sobradiel per una banda i em sembla que és aquesta, que és Escudellers per l'altra. I mirant el plano et trobes que aquí baix posa Jardines. M'heu de creure si no ho llegeu. Aquí sota posa Jardines. Dius, Jardines? De què? I llavors reorientes el plànol i el poses doncs, amb Escudellers a baix, Condesa de Sobradiel a dalt i, ai las, resulta que tenim Jardines a dalt. O sigui, aquesta seria la col·locació respecte al quarteró. Tindríem la venda de tota aquesta parcel·la i aquí dalt ens posa Jardines. Si anem a mirar un dels plànols que tenim sobre el Palau Reial Menor, veureu, recordeu la muralla? Doncs si anem aquí, recordeu la muralla? Doncs aquest vindria a ser el carrer, aquest vindria a ser el nou de la Condesa de Sobradiel, tirem enrere, Condesa de Sobradiel, Condesa de Sobradiel, Jardines, ai coi, els jardins del Palau Reial Menor. Si tornem a orientar el plànol, o en aquest cas el quarteró, tornem a recordar-vos la imatge i anem a buscar el Barcelona darrere mirada, ens fixem en aquest punt i fixeu-vos que en aquella època aquest edifici estava construït, aquesta parcel·la estava construïda, aquesta parcel·la estava construïda, aquesta encara no i aquesta encara no. I agafem la franja que ens superposa el tramat actual de la ciutat, aquí tenim el quarteró, aquí tenim mig-mig, i si ens fixem en tal com està avui en dia, resulta que tindrem que el jardí interior de tota aquesta mansana està col·locat exactament allà on hi havia hagut un dels jardins del Palau Reial Menor. Amb la qual cosa estem parlant d'una fossilització d'un jardí de la qual no en teníem la més absoluta idea. És a dir, és aquesta mena d'eines d'aplicació de les noves tecnologies i amb una certa sensibilitat amb la qual et pots trobar amb sorpreses com aquesta. És a dir, això va ser... jo em vaig quedar bastant moniato, perquè el Xavier em va dir, diu, escolta'm Albert, hi ha una cosa que no acabo d'entendre, i vaig dir, bueno, mirem-ho. Sobretot perquè amb aquesta part així de més tecnològica, sóc jo el qui se'n cuida més, i aleshores em va dir, és que em sembla hi ha una cosa que dic, no acabo d'entendre, i quan ho vam superposar i ho vam veure clar, ens vam quedar absolutament bocabadats. Era Elias Rogent? Qui era? Elia Rogent, ara m'has enganxat tot això. Perquè vam parlar, dic, probablement, a veure, qui va estar fent tota l'edificació... Sí. Crec que li vam dir, a veure, probablement sabia el que estava fent. Sí. No, és que depèn d'aquestes coses. És a dir, s'ha de mirar i s'ha d'anar amb cura. És a dir, Barcelona té aquestes coses que et dona aquest tipus de sorpreses i n'hi han bastantes d'aquest caire. És a dir, un ha de mirar les coses amb cura, amb calma... i saber que això, aquests efectes guadiana o aquestes sorpreses i que moltes vegades tens una cosa just al davant i que fins que no estàs amb la mirada per poder-ho captar no ho veus. Per tant, i en definitiva, vull dir, us veníem a presentar un recurs que ha sigut fet des de l'àmbit municipal, posat a disposició de tota la ciutadania, que com podeu veure és un goig pels ulls, pels passavolants o simplement aficionats, però com podeu veure és una riquesa, o sigui, realment és l'actualització de la documentació posada a l'alcance de tothom, que tots ens ho podem mirar des de casa, però a més que podem realment trobar-li una dimensió de recerca que fins i tot en algunes coses podria arribar a superar el propi original. O sigui, suposo que en aquest sentit us hem convençut. Moltes gràcies. Gràcies.
Molt bé, moltes gràcies. A continuació, el nostre company de grup, el senyor Jordi Cartanyà, biòleg i doctor en geografia humana, director i professor d'història de la jardineria de l'Institut Rubió i Tuduri, Escola Rubió i Tuduri, ha investigat sobre el procés d'institucionalització de l'agronomia, la jardineria i l'Espanya contemporània. El senyor Jordi Cartanyà ens parlarà avui del passeig de l'Esplanada i el jardí del General, els primers jardins públics de Barcelona. Serà un complement ideal en el treball que ens han ensenyat els professors precedents. Bé, bona tarda a tothom. Intentaré anar més o menys ràpid perquè s'està fent força tard. Una mica la meva intervenció lliga amb la intervenció que s'ha fet abans. Un dels jardins que surten en aquests quarterons del Garriga i Roca és justament el Jardí del General, que d'alguna manera va ser el primer... hauríem de parlar del passeig de l'Esplanada, primer el passeig i després del Jardí del General, que van ser els primers espais enjardinats públics, no ho poso el títol, que hi van haver-hi a la ciutat de Barcelona. Primer situem-ho, és a dir, si ens fixem... Es veu la d'allò? Sí. On es construeix? En tot cas, el Jardí del General i el passeig de l'Esplanada estaven situats a el que ara seria aproximadament... es va construir a la zona de Barcelona que un cop va caure el 1714, el Felip V va fer derruir i va quedar amb el nom de l'Esplanada, era la zona que hi havia entre la ciutat i la Ciutadella, que estaria construïda aquí, una zona una mica sense cap construcció per raons de seguretat, però doncs, amb els anys, havien passat vora 100 anys, ja el país estava en pau, i per tant el capità general del moment, ja en parlarem, va donar l'ordre, o explicarem com, de construir l'Esplanada primer i posteriorment es va construir el Jardí del General. Com que, simplement en aquest moment el que vull situar-ho, el centre de Barcelona era el que actualment és el Pla de Palau, que estaria aquí, aquí s'hi va construir posteriorment el que seria l'estació de França, i el Pla de Palau, doncs hi havia el que diu el Palau Reial, que estava aquí, i després es va cremar, i encara l'edifici que actualment és l'edifici del Govern Civil, que encara existeix. És a dir, que estava molt proper a el que seria el centre de Barcelona, doncs que bàsicament era el carrer Ample, etc. La burgesia barcelonina vivia doncs, en aquesta zona i en aquest barri de la Ribera. Parlem primer una mica del passeig de l'Esplanada. Doncs, aquesta seria una altra visió de Barcelona, en què podem veure aquí una punta, aquesta punta d'aquí seria el passeig del General, el Jardí del General. Aquí ja veiem, veuen aquest tren? Seria la primera estació que després es va dir Estació de França, del tren que anava a Mataró, i aquí hi hauria el que seria el Pla de Palau, és a dir, molt proper aquest primer espai enjardinat, això seria Santa Maria del Mar, etc. I aquests arbres serien els arbres de les Rambles. Això seria un dibuix del 1853, un gravat. Per què es construeix aquesta Alameda? Jo primer vull simplement fer un comentari molt ràpid. La majoria de ciutats d'Europa ja tenien el que en deien, entre cometes, Alamedes, això seria en castellà, seria arbredes, com si diguéssim, però Barcelona anava realment força retrasat al respecte. Sobretot perquè hi havia arbres plantats a la Rambla de molt anterior, però no es considerava exactament una arbereda, amb el sentit del moment. No? Per tant, Barcelona, vull dir, Madrid ja des del segle XVII, les ciutats que tenen la cort a les capitals, etc., aquest tipus d'espais enjardinats públics són bastant anteriors a les ciutats que no tenien la cort a dintre i que, per tant, els va costar més accedir-hi. La decisió de la seva construcció es deu al capità general de Barcelona. Hem de pensar que la zona era una zona militar, l'esplanada militar, on s'hi feien els desfiles, com si diguéssim. El duc Agustí de Lancaster, capità general, va donar l'ordre o va fomentar el fet que es poguessin fer obres a Barcelona per donar feina a una sèrie de gent necessitada,
degut a que Barcelona, degut a la guerra naval del 1796 contra Anglaterra, va haver-hi una crisi molt important i va deixar molta gent a l'atur, i bueno, van decidir doncs, que una cosa important era fer obra pública, com s'ha fet posteriorment. Una d'aquestes obres públiques era construir el passeig de l'Esplanada. Què es va fer per recollir diners? Es van fer rifes. Les primeres rifes que es van fer a Barcelona, ja ho explico aquí, aquesta és la primera rifa que es va fer a Barcelona del 1798, per tant, o era aquesta rifa o la que es va fer pel Jardí del General, ai, perdó, pel passeig de l'Esplanada era la segona, però vull dir, estem parlant d'aquestes èpoques. Va ser la primera rifa, la primera loteria, amb els diners d'aquesta loteria, els beneficis, aquesta rifa donava 50.000 duros, i la meitat dels beneficis es van dedicar a pagar aquests jornals als treballadors, mal pagats, perquè diu que se'ls pagava 1,50 pessetes al dia, quan el sou normal en aquella època era d'un duro al dia. Va durar 3 o 4 anys la construcció, es va començar el 1797, i es va acabar el 1802. El va començar el duc de Lancaster, que no he trobat cap imatge, no hi ha hagut manera de trobar una imatge d'aquest senyor, i ho va acabar un altre capità general, que era Agustí, que era el marquès de la Romana, que és aquest senyor que veiem aquí, i un cop es va acabar, amb unes fonts que ja en parlarem, i van posar una làpida que deia una mica aquest escrit que hi ha aquí, el duque de Lancaster, capitán general de Cataluña, celoso de la subsistencia de sus compatricios y súbditos necesitados, a quienes dejó sin labores la guerra marítima del año 1796, consiguió, no sin fatiga, que no les faltase el jornal, ocupándolos en las obras de este paseo, fruto de la beneficencia de los pudientes naturales. Per cert, que he llegit, sobretot del Baró de Maldà, etc., que aquesta frase de los pudientes naturales va ser la riota de tot Barcelona, com si diguéssim, això no ho perdem mai, l'humor dels de Barcelona. No cal llegir més, perquè se'n feia molta cunyeta amb aquesta història. Tot i que aquesta investigació està una mica als seus inicis, ja hem pogut localitzar alguns plànols originals, sobretot el que seria el passeig de l'Esplanada. Sabem que el passeig aquest va ser dissenyat per un enginyer militar, en aquella època l'obra civil també la feien els enginyers militars, Antonio López Sopeña, que era mariscal de camp i que havia fet moltíssimes coses a Catalunya. Era com el mariscal enginyer militar de Catalunya. Si heu llegit Victus, l'enginyer militar doncs, encara aquí perduraven. I va ser un dels que va construir el castell de Figueres, el de Berga, etc. Moltes obres. Tenia una longitud de mig quilòmetre, si ho veieu, això d'aquí seria la Ciutadella, aquí les cases, per cert, a tocar del passeig de l'Esplanada hi havia el que seria el Rec Comtal, és aquesta línia verda d'aquí, per tant, en principi, els arbres estaven ben regats i es va construir aquests 5 carrers. Tenia una longitud d'uns mig quilòmetre, més o menys 40 metres d'amplada. La superfície estava arenada i es composava de 5 carrers. Els dos exteriors servien pels carruatges i els 3 interiors pels vianants. Els carrers estaven separats per fileres d'arbres regats per un canaló, ja ho veurem, un canaló que lligava tots els arbres, això també va bé per veure com es feien aquest tipus d'obres hidràuliques, i entre els arbres hi havia bancs amb respatller. I llavors, dintre hi havia 4 fonts ornamentals, 2 grans a les puntes i 2 més petites a l'interior, ja ho veurem. L'altre problema d'aquest tipus d'estudis és dir, bueno, i quins arbres hi havia? Sabem quins arbres hi havia. Gràcies a un viatjant italià, fixeu-vos també allò que dèiem de les curiositats, que va fer un manuscrit que es guarda no sé quina ciutat d'Itàlia i que s'ha pogut traduir, i sabem que els arbres que hi havia eren desmais al voltant, fixeu-vos aquí al voltant de les fonts grans, i després hi havia pollancres, trèmols, oms i falsos plàtans. Sabem que normalment eren, pel que indica aquest gravat, que és bastant inicial,
que estan com alternats uns amb els altres. Es fa molt difícil identificar-los, però sembla que això funciona. Vull dir que podem creure que sí que realment hi havia aquest tipus d'espècies. Tenim també alguna opinió, bueno, també estem molt acostumats a Barcelona a criticar-ho tot, diu: los árboles de la Rambla de Barcelona, algunos de los del Paseo de la Esplanada, prueban evidentemente lo defectuoso del método de gobernar los árboles. O sigui, hi ha algú que diu que estaven mal podats. Si no se les tocase y se abandonasen a la naturaleza, se gobernarían mejor por sí mismos, como puede observarse en los que se crían en los bosques. Bueno, és una bona frase, perquè sobretot perquè és l'any 1825, vull dir que és interessant. Sabem que amb els anys aquests arbres es van canviar, van ser destruïts en determinats moments i es van anar canviant. Hi ha un moment de la història, l'any 1860, que aquest tipus de passeig es naturalitza. És a dir, diu això, es naturalitza, suposo seguint més les modes més ingleses i més de gespes, etc. Les fonts, d'aquestes quatre fonts, les primeres que es van construir són aquestes, és l'única imatge que tenim. El dibuix de baix seria una interpretació feta per Lola Anglada i el de dalt són uns planos. Van durar molts pocs anys, possiblement van durar un any aquestes fonts. L'any 1802 tenia que venir a la ciutat Carles IV i es veu que amb aquest tipus de fonts no podia fer l'entrada triomfal. Solució, les van fotre a terra. El baró de Maldà ho explica. Comencem per l'esplanada i veurem que van desfent les dues cascades per fer-ne d'altres, tal vegada més esgarrades que les primeres. I pastem i més pastem, que el darrer pagarà la festa. Jo no sé si la làpida de mármol que hi havia a la cascada del Portal Nou tornarà a col·locar-se, pues com anomenava el senyor de Lancaster, fundador del Paseo, i per ser català era la glòria de Barcelona, tal vegada procuraria l'envidia borrar-se memòria. O sigui que aquest, el duc de Lancaster, deuria ser una persona apreciada a la ciutat, no? Perquè aquest deia, a veure, la burgesia. Tot i així sembla ser que en el moment que es van fer les noves estàtues, tothom va quedar content immediatament. Vull dir, la crítica es va acabar ràpid. Aquesta seria una imatge de la primera època. Veieu que el monument aquest del final és aquest monument que hem vist. No té més importància perquè van durar molt poc. Què substitueixen aquestes fonts? Aquests que ja van perdurar fins a l'any 1874 i, per tant, com que van estar des de l'any 1802 fins al 1874, tenim gravats i tenim alguna imatge, alguna foto. Això és el gravat d'en Parcerisses. Això estava dedicat a aquest primer... aquesta primera font estava dedicada a la deessa Aretusa i tenia aquesta imatge amb uns... aquí explica, no? Tenia tres dofins, granotes i cignes, un templet rúscat anomenat les Grutes, que seria aquest templet d'aquí al mig, etcètera. I unes tortugues, vull dir, molt típic, vull dir, seria aquesta la imatge d'aquesta nimfa. Aquí veiem la mateixa imatge, hi ha una fotografia també dels anys 70, fet l'any 1874, és quan comencen bàsicament a haver-hi imatges de la ciutat. Aquí veuríem una d'aquest passeig, una font intermitja, de les quatre seria la segona, que seria la font de la Nereida, que era com una nimfa que se la representa cavalgada amb un dofí. Aquí es veu, aquí això seria la foto. Hi havia una altra, que hi havia un tritó, que no en tinc cap imatge, domant un cavall marí, i finalment hi havia una gran estàtua que representava Hèrcules, que se'l considerava el creador mitològic de Barcelona. S'ha de dir que aquesta imatge, aquesta estàtua, encara es conserva. És l'única de totes que encara es conserva. Primer va estar ubicada aquí fins que es va traslladar, és a dir, no es va destruir, aquesta es va traslladar, i es va traslladar al passeig del Palau de Belles Arts, que estava tocant a la part de la Ciutadella. Aquesta seria la imatge al costat del Palau de Belles Arts.
Els vessaments són diferents, però en principi l'estàtua és la mateixa, el monument, i posteriorment, l'any 29-30, es va traslladar a l'actual Passeig de Sant Joan, cantonada, no sé si ho tinc aquí, carrer Rosselló. Pot ser Rosselló? Còrsega. I aquí ho veurem actualment, la ubicació actual, a Passeig de Sant Joan, cantonada Còrsega. Molt bé, això seria referit al que seria el Passeig de l'Esplanada. I el Jardí del General? Del Jardí del General en tenim no excessiva informació, sabem que es va construir el 1815, també siguent capità general Francisco Javier Castaños, és lògic que hi participés l'exèrcit perquè la zona era una zona militar i per tant ells havien de donar l'autorització. També sabem que aquesta part d'aquí, això es va construir el 1815, però aquesta part d'aquí, aquesta ampliació, es veu, no?, el d'allò, es va construir l'any 1840 amb motiu de la visita de la reina Isabel II a la ciutat. De fet, es veu que quan tenia que venir un rei aquí, no?, i tot es posava en ordre. Evidentment va desaparèixer, tant el Passeig de l'Esplanada com aquest jardí van desaparèixer amb la construcció del parc de la Ciutadella, el Parque Nuevo, que en deien. Jo, a veure, la descripció del parc no té massa secret, era un parc possiblement d'estil neoclàssic, diuen si afrancesat, és a dir, era un jardí formal, ja es veu per les formes, era un jardí petit per una ciutat com Barcelona, ja veurem, hi ha alguna opinió d'aquí, i veurem, per exemple, diu, era un jardí mediocre, és a dir, ningú, alguna gent deia, oh, era molt coquetó, però no passava de ser coquetó, com si diguéssim, no era allò, un gran jardí, o un jardí molt notable, en tot cas és important perquè va ser el primer jardí. Per exemple, clar, hi ha des d'aquí el defensa i qui no el defensa, no? Per exemple, un diu, hay infinidad de cuadros rodeados de verde boj, con una gran variedad de lindas flores, sobre las cuales descuellan algunos árboles y arbustos exquisitos, con unas 700 macetas que se hallan simétricamente distribuidas en los ángulos. Aquest seria positiu. Ara veiem-ne un de negatiu. Las flores que contiene son comunes y de poco mérito, notándose el mayor descuido si se compara con otros jardines públicos de diferentes capitales, y se puede decir, sin que incurra en la nota de temerario, que el referido jardín no corresponde a lo que debería ser un jardín público de la segunda capital d'Espanya. Possiblement aquesta darrera opinió és més l'adequada. No? Què tenia? Bueno, doncs tenia, que tampoc ha estat fàcil col·locar-ho, aquí tenia tres estàtues de cos present, una ocellera realment d'unes grans dimensions, aquí hi havia també una sèrie d'animals salvatges, de manera que es considera que seria el primer precedent de jardí zoològic de Barcelona, que després seria la Granja Vella, possiblement, però vull dir, el primer, sembla que aquest va ser aquest, etcètera, vull dir, això serien doncs, uns estanys, etcètera. Tenim algunes imatges d'aquest jardí, aquest seria un altre plano, però si ens fixem, això que diem que els jardins constantment els reformen i els canvien, el plano aquest no coincideix exactament amb el plano anterior. Per tant, vull dir, s'hi van produir moltes modificacions. Aquesta seria una visió. L'Adolf Anglada va fer moltes dibuixos recreant d'alguna manera, però recreant amb una certa exactitud, perquè vull dir que es poden ensenyar perfectament. Això serien imatges, són dibuixos de Lluís Rigalt, del 64, són aspectes del Jardí del General, aquí en tindríem un altre, o sigui que sí que es veu que, vull dir, que estava ben crescut, és a dir, que era un jardí realment amb molta vegetació, aquí seria un altre dibuix d'aquests de l'Adolf Anglada, un altre, aquesta ja seria una imatge, possiblement, bueno, no sé des d'on estava feta, des d'algun edifici que hi havia al costat, que podia ser potser el que seria el govern civil actual. Aquesta foto que des del 1874 s'observa doncs que almenys la part frontal del jardí es va naturalitzar, és a dir, ja, fixeu, sembla que hi ha com gespa, vull dir que
hi ha uns cedres plantats, és a dir, ja s'hi van incorporar algunes espècies exòtiques, etc. Aquesta era la imatge que tenia, com si diguéssim, en aquest cantó d'aquí hi hauria la Ciutadella, que possiblement en aquesta època ja, sí, ja estava, si no tirada a terra, estava ja en un avançat procés. Però fixem-se que aquí no hi havia absolutament res construït, vull dir que també per tot això era zona militar, no es podia construir res al voltant de la Ciutadella. D'aquesta foto, la Lola Anglada en fa una representació que no té més secret, i llavors una mica allò que dèiem, no? Vull dir, què hi passava? El Jardí del General va ser destruït especialment a l'any 43 amb unes revoltes que van haver-hi a Barcelona que en deien les Bullangues, i una que es va ser anomenada com la Jamància. I la Jamància va haver-hi molts enfrontaments justament al voltant del Jardí del General. Si us fixeu, aquesta barana és la barana del jardí, perquè aquesta torre seria la torre de Sant Joan, que era una torre que hi havia, va ser el primer que es va tirar a terra de la Ciutadella, que era la presó militar de la Ciutadella, que ja em sembla que era anterior a la Ciutadella, i que va ser un lloc de repressió esfereïdor. I per tant, era un símbol, i per tant, era com la Bastilla francesa. El primer que es va derruir de la Ciutadella va ser això, inclús abans que la pròpia Ciutadella. Aquí ho explica, el Jardín del General ha sufrido también muchísimo y la mayor parte de los árboles. Això volia dir que l'any 44 torna a plantar tota la vegetació, etc. I què s'hi feia al passeig de l'Esplanada i al Jardí del General? S'hi feia de tot i més. Bàsicament sí que vull comentar que era el lloc de passeig i d'esbarjo de la burgesia de Barcelona. La gent humil no hi anava al passeig, tot i que era públic, no hi havia costum d'anar al Jardí del General. On anava la gent humil? Doncs la gent humil anaven a Montjuïc, a Montjuïc a fer les famoses fontades, etcètera, etcètera. O la gent de Gràcia anava a Collserola, o es anava a la Font de Jesús, que estava el que després seria el Passeig de Gràcia. Inclús hi ha una dita que diu el Jardí del General hi va la gent com cal. Els que no miren prim van al Pou de Sant Guim. El Pou de Sant Guim estava dintre un jardí que estava a Sant Pere a les Pueles i que era lloc d'anar-hi gent més humil, com si diguéssim. No? De fet, les imatges que ens dona la senyora Anglada ja es veu, no? El tipus de... era un lloc de saludar-se entre la burgesia, i anaven les minyones amb les criatures. Per què més es servia aquest espai? Pues hi havia unes de les forques de la ciutat, abans de construir el passeig de l'Esplanada, i quan hi era també, si ens fixem en aquest gravat, aquest arbrat d'aquí al fondo és el passeig de l'Esplanada. En aquest cas no és una forca, sinó és un garrot vil, no sembla, però... I això d'aquí darrere sempre surt aquesta, la Torre de Sant Joan. Això era un... Veure això era... Diu que es posava la pell de gallina, només de veure-ho de fora. Qui entrava no hi sortia. Més coses, moltes més coses s'hi feien. S'hi celebraven les verbenes de Sant Joan i Sant Pere. Molt típic, això es celebrava aquí. S'hi posaven al passeig de l'Esplanada els circs de cavalls i acròbates. És a dir, tota cosa que s'havia d'instal·lar a Barcelona anava allà. Tots els mercats, una mostra de ramaderia l'any 60, és a dir, qualsevol activitat que s'havia de fer a l'aire lliure, mercats de ferrovellers, no? Vull dir, tot es feia al mercat, al passeig de l'Esplanada o al Jardí del General. Res, per acabar, el Jardí del General va ser un referent a la ciutat de Barcelona, és molt conegut, i inclús va ser incorporat en nombroses obres teatrals literàries de gran ressò, com la pròpia auca del senyor Esteve d'en Santiago Rossinyol, que abans se n'ha parlat, com si diguéssim. I a més que lliga amb el fet aquest que era el lloc privilegiat de la burgesia, que diu, es declara així com cal el Jardí del General. És una imatge d'allò. Per acabar, dos finals. El Jardí del General es va acabar i tant l'auca del senyor Esteve com després amb una obra que va escriure en Soler Pitarra, que es titula El Jardí del General, hi han dos finals.
Diu, en aquell barri de Ribera hi havia hagut tant d'altabaix de reformes que ja no quedava res del que hi havia. El passeig de Sant Joan, que seria el passeig de l'Esplanada, que també es deia passeig de Sant Joan, també s'havia mort, com les àvies. Havien arrencat els plàtans, havien trossejat els bancs, i l'Hèrcules del sortidor i les tortugues, i fins la Tosca, els havien traslladat més lluny perquè anessin a criar molsa al desterro dels barris nous. Els boixets i les estàtues del Jardí del General les havien tirat a la runa i d'aquells passeigs ombrívols n'havien fet cases amb pòrtics. Pòrtics que critiquen i ara valdria un dineral una casa d'aquestes quadrades que hi ha allà al costat del bord. L'altre final, que seria el final de l'obra Lo Jardí del General, diu, ja que fent lloc al Parc Nou que millora Barcelona, el Parc Nou seria el parc de la Ciutadella, lo progrés sentència dona que el jardí ja ha viscut prou, un desig a l'autor mou, el fer esta còpia puntual, que quan vinga el punt final, a acabar d'aquest lloc la història, no es quedi aquesta memòria del Jardí del General. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. I, bueno, moltes gràcies a tots vosaltres per la vostra assistència. I ja ho sabeu, amb aquesta butlleta o simplement telefonant-nos o dient-nos alguna cosa, doncs en recordeu-se'n durant fins l'any que ve. Abans farem més coses i ja us tindrem al corrent a tots. Gràcies per venir.